Bé, bon dia a tothom. Consellera, presidenta, benvinguts i benvingudes al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia. Avui, per realitzar per primera vegada, després de la pandèmia, així és la primera vegada que fem un acte en aquesta sala i que tenim així més gent presencialment, però també saludar evidentment a la gent que ens està veient via online, que ens consta que és molta. Doncs, com us deia, benvinguts a aquesta jornada en matèria de modificacions legislatives en relació a la situació, a situacions de discapacitat, que ha estat organitzada pel Consell de l'Advocacia Catalana i per la Direcció General de Drets al Departament de Justícia. Té la paraula per inaugurar la jornada l'excel·lentíssima senyora Maria Eugènia Gay, presidenta del Consell de l'Advocacia Catalana. Directora, honorable consellera, directora, secretari general, director general de Dretes Jurídiques, degana de Sant Feliu, benvinguts amics i amigues, companys, companyes. Em complau doncs donar-vos la benvinguda en aquesta jornada en matèria de modificació legislativa en relació a les situacions d'incapacitat que hem organitzat conjuntament entre el Consell de l'Advocacia Catalana i el Centre d'Estudis de la Generalitat de Catalunya i Formació Especialitzada i juntament també doncs amb el propi departament, precisament per tractar les últimes i a la vegada molt i molt profundes i jo crec també inclús encertades i idònies modificacions de la regulació en l'àmbit tan transcendental de més intimitat de la persona i sobretot de les famílies en un terreny doncs, que convenia abordar d'una manera necessària. Precisament la disposició addicional segona de la llei 8/2021 de 2 de juny per la qual es reforma la legislació civil i processal per al suport, com es diu expressament, aquest suport tan necessari que necessiten les persones amb discapacitat, insta precisament a les administracions públiques i als col·legis de l'advocacia, en aquest cas a nosaltres, precisament a impulsar la sensibilització i la formació dels operadors i dels professionals sobre el nou règim de mesures de recolzament que s'han previst en interès d'aquestes persones modificant el seu àmbit del dret civil. La nova llei 8/2021, de 2 de juny, precisament té com a finalitat apropar-se als objectius de la Convenció Internacional sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat, celebrada a Nova York el 13 de desembre de l'any 2006. Per tant, jo crec que ja era el moment més adequat precisament de poder entrar a fons a garantir l'exercici d'aquests drets i que es respectin efectivament les seves preferències. Dins d'aquest marc, i precisament per adaptar-nos al mateix, sorgeix la necessitat d'un canvi pel que fa al model de suport que es presentava a les persones amb necessitats especials per part de l'ordenament jurídic. Així, fins al 3 de desembre, data en què va entrar en vigor la llei 8/2021, predominaven els mecanismes de substitució per representació de la persona discapacitada en la seva presa de decisions, amb una forta presència de la tutela. Ara, precisament amb aquesta nova regulació que abordarem amb aquesta jornada de debat i de reflexió, es deixa sense efecte la declaració judicial de modificació de la capacitat i dona preferència precisament a la curatela i altres mesures de suport, amb la finalitat de preservar i reforçar la prevalença de la voluntat i els desitjos de la persona interessada. En aquest sentit, ja no estarem davant de procediments d'incapacitació, sinó davant d'un procés per a l'adopció judicial de mesures de suport en interès d'una persona amb la discapacitat, on el jutjat haurà de concretar en cada cas i de manera específica com s'han de procedir d'acord amb la legislació civil aplicable. Realment, davant d'aquest escenari, sorgiran, com no podia ser d'una altra manera, quan es renova i es reforma la legislació, tota una sèrie de dubtes que s'han de tractar des de la seva vessant pública, pràctica, privada i multidisciplinar, en la que tots els diferents operadors que actuem davant de l'administració de justícia hi tinguem el nostre paper predominant, coordinat i, en tot cas, que s'actuï sempre amb l'harmonia necessària. Vull agrair, doncs, als responsables de l'organització de tota la jornada, els temes tan brillants que han abordat, els ponents que ens oferiran doncs, també aquestes aclaracions, al Centre d'Estudis per acollir precisament la jornada com a tal, i no donar més, ja que no em queda més que donar les gràcies a tots els que han intervingut i ponents com no podia ser d'una altra manera. Gràcies, consellera, i benvinguts a la jornada. Pren ara la paraula la consellera de Justícia, l'honorable senyora Lourdes Ciuró. Bon dia, directora del CEFGE,
Presidenta, estimada Eugènia, presidenta del Consell dels Il·lustres Col·legis d'Advocats de Catalunya, secretari general, director general, degana del Col·legi de Sant Feliu, benvolguts tots, moltes gràcies per assistir en aquesta jornada presencial, que és un goig poder veure les cares, i és obvi que això desperta molt d'interès quan veus, no, el nombre de gent connectada, exactament 214 persones que estan pendents d'aquesta jornada dia d'avui. Per tant, és un èxit i ens hem de congratular de que això sigui així, no? I gràcies sobretot també al Consell de Col·legis perquè ens ajuda amb aquestes jornades i posem molt en valor, oi, directora, la col·laboració de sempre del CICAC, perquè penso que és la manera, sens dubte, d'avançar amb el que ens interessa, que és fer unes bones estructures jurídiques per donar una molt bona assistència al final a la ciutadania, que és el que ens mou a tots plegats. Per tant, amb aquesta jornada, a més, la satisfacció és doble, no només perquè és formativa, perquè és de present, sinó perquè, a més, es fa sobre un àmbit molt sensible i molt important, que és el que ajuda les persones amb discapacitat a poder gaudir de la millor manera i més completa dels seus drets personals. No? L'autonomia de la persona és el que es busca vetllar, preservar, i, en tot cas, tenir sempre present els seus gustos, les seves preferències, a l'hora de poder decidir amb els negocis jurídics que li afecten, com qualsevol persona, que al final, al cap i a la fi, sempre diem que cap de nosaltres és perfectament capaç amb tot, no? Tots tenim algun tipus de discapacitat. Per tant, és un avenç, i a Catalunya, com bé sabeu, des del passat mes de setembre hem convalidat el decret de 19/2021 que vam aprovar el 31 d'agost de reforma del Codi Civil Català, precisament per aquesta institució de suport a les persones amb discapacitat. Com us deia, no, per reforçar els drets i per reforçar l'autonomia de les persones amb discapacitat, i que ha convertit també Catalunya en un dels països que té la legislació, doncs, més ben adaptada a la Convenció de Nova York, que se'n feia ressò ara la presidenta del Consell de Col·legis. Per tant, un decret llei que estableix un règim transitori per garantir aquests drets de les persones amb discapacitat, sobretot després de que entrés en vigor la reforma de la legislació processal a nivell estatal, que eliminava precisament el procés d'incapacitació. Teníem la necessitat d'actuar i la fórmula va ser via decret llei, perquè ens calia, o havíem de totes, evitar problemes d'indefensió i de garantia de drets, i l'únic instrument normatiu que tenim a l'abast més immediat és la via del decret llei, que permet, de manera transitòria, regular aquestes qüestions en benefici de les persones majors d'edat. I ho vam aconseguir perquè vam actuar amb rapidesa, no? Per evitar, com us deia, aquest buit legal que hauria complicat enormement la vida a les persones amb discapacitat, que són les que necessiten i tenen dret al suport de tota la societat. També ajudar les seves famílies i el conjunt, com no, d'entitats tutelars a les que volem agrair des d'aquí la seva gran feina que fan amb la feina diària, donant una tasca, doncs, que és impagable, de suport a aquestes persones, i per tant també aquesta institució les ajuda en el seu dia a dia, a totes les entitats tutelars. Aquest decret llei, a més, conté l'expressa previsió que en el termini d'un any presentarem al Parlament de Catalunya el projecte de llei sobre suports a l'exercici de la capacitat jurídica de les persones, on es durà a terme llavors la reforma integral del Codi Civil de Catalunya, una reforma molt més profunda, i durant aquest any que tindrem d'aplicació d'aquest règim més transitori que diem, permetrà veure aquelles coses que podrem ajustar o que caldrà ajustar per tenir un bon cos normatiu que ha de donar, doncs, seguretat jurídica i de donar una resposta el més completa possible, fruit de l'experiència que ens donarà aquest any de camí d'aplicació d'aquesta institució. I deixin-me sobretot agrair la magnífica feina que s'ha fet i que s'està fent des del Departament a l'adaptació, en aquest cas, del Codi Civil de la Convenció de Nova York, que es fa, perquè en el seu moment vam començar un procés participatiu, unes bases per la reforma d'aquest Codi Civil de Catalunya, en base també a la institució de suport a les persones amb discapacitat, perquè han col·laborat moltíssimes persones. Llavors, entre les bases, la participació en aquestes bases de la reforma del Codi Civil de Catalunya i a l'any d'experiència que ens donarà l'aplicació d'aquest decret llei, penso que tindrem les millors eines per donar una gran resposta al col·lectiu. Una resposta que, un cop més, permetrà que el Codi Civil estigui actualitzat, doni resposta a les persones i als operadors jurídics en el dia a dia, i que sempre no perdo oportunitat de demanar als professionals, als advocats, als jutges, que apliquem el dret civil català. S'invoca poc, malgrat sabem que hi és, malgrat sabem que és el dret titular a Catalunya, invoquem poc el dret civil català, el Codi Civil català, i ho hauríem de fer més, perquè sovint dona bones respostes i acurades a una forma de fer i a una forma de ser, gràcies a la seva voluntat constant d'actualització, i aquí
permetin-me que agraeixi la gran tasca que es fa des de la compilació, perquè des de la comissió de codificació, perquè fan una tasca de compilació constant i de recull de les necessitats del dia a dia. Per tant, aquesta actualització del dret civil català en matèria de protecció dels drets de les persones, doncs, és una mostra més d'aquest capteniment envers a l'actualització de la nostra norma privada de principal aplicació a Catalunya. Per acabar, dir-vos que l'aplicació i adaptar el dret civil català que hem fet amb aquesta actuació per protegir millor els més febles fa de la nostra societat una societat més avançada, més resilient. Al final, les normes jurídiques estan per servir la ciutadania, per fer-nos més humans, per donar respostes que donguin solucions i mirar que a través de les lleis sempre s'hi coli la justícia, s'hi coli l'aplicació del dret, perquè les lleis estan per servir el dret, per servir la justícia. Per tant, moltes gràcies a tothom, gràcies, directora, per aquesta jornada, que tingueu una molt bona dia de reflexió i de debat al torn d'una figura molt important, i gràcies per ser-hi, per fer aquesta feina que feu entre tots. Gràcies. Bé, bon dia a tots. Benvinguts, gràcies per la vostra assistència aquí a la sala i també online per tots els que esteu connectats. Avui doncs, tinc el plaer de poder presentar-vos aquesta primera ponència introductòria d'aquest seminari, que no per ser una introducció és menys important, sinó que en realitat constitueix la base de tota aquesta reforma que ara procedirem a estudiar. Aquesta ponència sobre les implicacions de la Convenció Internacional dels Drets de les Persones amb Discapacitat en el nostre ordenament jurídic. I l'escoltarem doncs, de la veu i de la mà d'en Josep Maria Soler. Josep Maria Soler és advocat, deixeu-me dir que és advocat expert en matèria de discapacitat per tots els anys que ha estat treballant en defensa de les persones amb discapacitat i continua fent-ho. Ell és director de la Institució de Protecció a la Persona que es diu Suport Girona. Aquesta institució té com a objectiu principal, tal com ells diuen, defensar, promocionar, desenvolupar i estendre els drets humans de les persones amb discapacitat, al mateix temps que acompanyar aquestes persones a perseguir el benestar i la dignitat i a cercar l'autonomia a través dels suports jurídic i social. Aquest és un resum perfecte dels fonaments de la Convenció i, per tant, de la reforma que ara estem encarant. En Josep Maria també us he de dir, ell és llicenciat en dret per la Universitat Autònoma de Barcelona, és membre de la Junta Directiva de l'Associació Europea de Proveïdors de Serveis per a les Persones amb Discapacitat, va ser membre de la Junta de l'Institut Goodman i també delegat territorial a Girona del Departament de Benestar i Família de la Generalitat. Doncs, sense més preàmbuls, només demanar-vos perdó perquè no podré estar a la cloenda com estava previst perquè tinc un judici i penso que no haurà acabat a l'hora de fer aquesta cloenda, però estareu acompanyats per la presidenta del CEFE, per la Laura Martínez. I bé, sense més preàmbuls, Josep Maria, et dono la paraula. Moltíssimes gràcies per les amables paraules, per la presentació. Quan em plantejava com podia contribuir en aquesta sessió, tenint en compte la gent expertíssima que intervindrà després, vaig pensar que potser valdria la pena tornar als fonaments, a les arrels, no? Perquè és molt més fàcil entrar en disseccionar la reforma de la llei 8/2021 o la reforma del decret llei i veure les eines jurídiques que es posen en joc per tal d'aplicar aquests principis de la Convenció. Però si no sabem els principis de la Convenció, si només mirem les eines jurídiques concretes, doncs no les sabrem fer servir. Això és com si tens una guia de muntar mobles de l'IKEA, però no saps si és un armari, si és una taula. Jo crec que és important que tinguem una mirada cap al fons. I ens costa molt, als operadors jurídics, mirar preàmbuls de les lleis. Déu-n'hi-do, els preàmbuls de les dues normes que ens han canviat
al panorama i ens costa molt més anar a les normes de drets humans internacionals que s'esmenten en aquests preàmbuls. Per tant, si em permeteu, jo començaré per aquí. Sé que després hi haurà gent que desgranarà més la vessant processal i des del punt de vista de la reforma del Codi Civil català, però crec que val la pena començar des d'aquest punt de vista. També dic que la meva aproximació en aquestes qüestions, a veure si em funciona, és des de la pràctica. Jo entro ara farà el gener 18 anys a dirigir una organització molt petitona que tenia una missió, que era buidar un hospital psiquiàtric, el de Salt. La llarga estada psiquiàtrica, en aquell moment suposava que hi hagués 500 persones en el que ara és el Parc Hospitalari Martí Julià, amb una institució manicomial, una institució total, en les que les persones entraven allà i molt sovint només en sortien per anar al cementiri. En el DNI de moltes de les persones, de les 500 persones que vivien allà, posava l'adreça d'aquest lloc. Per tant, no era un lloc d'estada temporal per veure si m'ajuden una mica a compensar la meva situació, sinó que era un lloc de destí final. La forma que tenia la societat fins a aquell moment, a Girona, de resoldre alguns conflictes al voltant de persones amb problemes de salut mental, amb problemes de discapacitat intel·lectual, era la segregació i l'organització de les seves vides a partir d'una institució. Vam tenir sort. Ara això s'ha de fer a tot Catalunya, això que explicaré. El conseller ho va dir a la seva primera compareixença en el Parlament. Té la voluntat de tancar la llarga estada psiquiàtrica en el conjunt de Catalunya. Tenim encara unes 3.000 persones en aquest tipus de sistema de suport, que clarament vulnera tots els drets humans, i hem de ser capaços d'acompanyar aquestes persones cap a la inclusió de la vida comunitària. A nosaltres ens va tocar fer-ho perquè s'havia de fer un hospital general. Allà on hi havia el manicomi, avui hi ha un hospital general on la gent dona llum i va perquè s'ha trencat una cama, l'operen de galindons o fa una recuperació després d'una sessió de quimioteràpia. És un hospital general on també hi ha salut mental i tothom entra per la mateixa porta quan té una necessitat d'un servei hospitalari. Com vam fer-ho tot això? Evidentment, hi havia la idea de desenvolupar una xarxa de salut mental comunitària. Però quin instrument hi havia, si ens situem a principis d'aquest segle, per acompanyar a cada persona en el seu procés de vida, de trasllat a la comunitat, de transició entre la institucionalització i la vida comunitària? N'hi havia molt pocs. El sistema de serveis socials encara avui és molt precari i en aquell moment hi havia una eina que era la forma jurídica de la incapacitació i la tutela. Sabeu que l'ordenament jurídic nostre des de l'any 83 només poden exercir funcions, institucions de protecció de la persona, segons el Codi Civil, si tens un vincle familiar o social molt potent o si ets una organització sense afany de lucre que està homologada per fer aquesta funció. Això ens diferencia de molts altres ordenaments jurídics. Penseu que tot el món anglosaxó està ple de companys d'advocats que fan de tutor de persones i que administren patrimonis. La vessant d'acompanyament social ja la veig una mica més fotuda i solen delegar-la. I fins i tot en la majoria de països europeus existeix la possibilitat que hi hagi organitzacions de l'àmbit social que fan aquesta funció, és compatible amb persones que, amb afany de lucre legítim, exerceixen la funció de tutor. Jo la veig molt difícil. Tenir aquí la possibilitat de guanyar més diners perquè ets més eficient fent una funció com aquesta no m'acaba de quadrar. Per tant, des d'aquesta posició defenso que hem tingut el millor sistema d'acompanyament social del món i no ho sabem. Hem tingut el millor sistema de tutela com a servei social dintre de la cartera de serveis socials del món. I ara tenim l'oportunitat de tenir el millor sistema d'acompanyament social des de les noves eines jurídiques que ens demana la Convenció. Només perquè us feu una idea, en el conjunt del sistema de serveis socials especialitzats de tutela a Catalunya hi ha unes 10.000 persones i jo dirigeixo una organització que avui n'acompanya 1.056. Per tant, són 80 entitats fent aquest servei. Doncs, nosaltres
Tenim un volum de persones molt important, representem un 10% d'aquest sistema, sent una sola organització, i bàsicament és perquè hem tingut una mirada molt àmplia. No hem deixat d'acceptar mai cap responsabilitat que se'ns ha assignat, fos molt complicada, hi hagués situacions de violència, d'extrema exclusió, de famílies molt complexes al voltant de la persona a la que havíem d'acompanyar. Sempre hem dit que sí i això ens ha portat en aquest volum. Aquest context, per tant, jo vinc de la pràctica. I resulta que vaig descobrir un dia que tota aquesta pràctica havia de canviar. Avui ho tenim plasmat en l'ordenament jurídic. Des del 3 de setembre, la llei 8/2021 o el decret 19/2021 de la Generalitat ens han canviat el sistema de joc. Però nosaltres vam descobrir que aquest sistema de joc havia de canviar fa molts anys. De manera molt clara, a partir de l'abril del 2014. I si no ho vam fer abans, va ser perquè ens van despistar una mica, i ara explicaré el per què. Com deia, vaig a les fonts. D'on ve tot això? D'on ve aquest canvi? Ve del primer tractat de drets humans del segle XXI, que va ser àmpliament aprovat a l'Assemblea General de Nacions Unides el desembre del 2006, immediatament subscrit, signat per moltíssims estats i ratificat immediatament també, amb un procés molt ràpid, per l'estat espanyol. Entra en vigor a l'estat espanyol el 3 de maig del 2008, de manera sincronitzada amb els 20 primers estats que el van ratificar. Això li va donar força com a tractat de drets humans internacional. Heu vist, no sé per què ha marxat la pantalla, però heu vist el volum de països que l'han signat. Estats Units l'ha signat però no l'ha ratificat. Veu inassumible pel seu esquema introduir totes les obligacions pels estats, perquè clar, estem parlant de drets humans. A què han vingut els drets humans en el món? Han vingut a canviar les relacions de poder. Els drets humans, tal com els hem anat estructurant des de la segona meitat del segle XX, han suposat límits a l'actuació arbitrària dels poders públics. Drets pels ciutadans, límits a l'actuació de tots els poders públics. Entenc que les policies de principis del segle XX, quan algú començava a fer de policia, quan li van dir, escolta, això de torturar algú per tenir informació no es pot fer, també li devia suposar un canvi, perquè potser és una pràctica molt generalitzada, no? I resulta que sabem que atempta contra els drets humans. Doncs bé, és un tractat de drets humans, ve a canviar les coses i no tothom accepta els mateixos canvis. Es va fer després de molts processos de Nacions Unides intentant estendre els drets de les persones amb discapacitat, intentant trobar l'homologació per les persones amb discapacitat de molts altres drets. I no s'havia aconseguit amb normes de caràcter voluntari. Per això, després de 5 anys d'una negociació molt intensa, es va arribar a un tractat vinculant de drets humans, que dona drets subjectius en tots aquells sistemes jurídics que, com el nostre, 10.2 de la Constitució diu que els drets fonamentals s'han d'interpretar en funció de les normes internacionals de drets humans. Va haver-hi estats, 14 estats, més tots els països àrabs, que no van veure clar el cor d'aquesta convenció, que és l'article 12, que és el que ha generat els canvis. I van presentar reserves o esmenes. Algun d'ells, però, han desenvolupat més eines de suport a la presa de decisions que cap altre, Austràlia o Canadà, per exemple, que es van reservar la possibilitat de seguir compatibilitzant l'article 12 amb la possibilitat d'incapacitar persones quan no hi hagi cap més remei, quan no tingui cap altra solució. No és el cas de l'estat espanyol, el va ratificar plenament i, per tant, quan entrem a desenvolupar-lo, hem de complir amb totes les nostres obligacions. Què és el més important per mi que hauria d'entendre tot operador jurídic quan mira la reforma? És el model que implanta la Convenció, que es diu model social de la discapacitat. Ens diu, abandoneu la mirada cap a les persones amb discapacitat que ens prové del model mèdic, on sembla que tot és mesurable, on sembla que la discapacitat està dintre de la persona. La meva discapacitat seria, doncs, la meva lesió medul·lar. I ella ho explica tot. En el model social ens demana canviar la perspectiva.
i ens diu que, evidentment, la diferència de funcionament és una de les variables de l'equació. És universal, la diferència de funcionament. La diversitat funcional, aquesta paraula que a mi no m'agrada utilitzar quan només es refereix a un col·lectiu, és universal. En aquesta sala tothom té diversitat funcional. No hi ha dues persones igual de llestes, dues persones que perceben igual els colors, dues persones que corren igual de ràpid. No hi són. Per tant, sou diversos funcionalment. El que ens ve a demanar la Convenció és que busquem com aquesta diversitat humana, universal, un valor, no troba barreres a la participació de forma igual en el conjunt de la societat. I aquí, entremig, hi ha l'entorn. I l'entorn és una cosa molt etèria, però hi som tots, tots som entorn. Ens diu que la discapacitat és el resultat en formes de participació no igual de la interacció de la persona amb el seu funcionament, amb un entorn que li posa barreres o no li ofereix els suports adequats o en el qual s'han de superar prejudicis. I la conclusió és una forma de participar de la societat diferent, excloent, segregada, minoritzada, marginal. Des d'aquesta perspectiva, el que ens demana la Convenció és de que transformem entorns i en la transformació d'aquests entorns, amb els suports adequats, millors formes de comprendre aquesta diferència, eines que permetin que la interacció entre entorn i persona millori, eines que superin barreres, aconseguim aquesta participació plena i efectiva en la societat en igualtat de condicions. Tot un repte, sí, i moltes persones segueixen focalitzant cap a la diferència de funcionament. No pot, no sap, no fa. La lectura que ens demana la Convenció és: ostres, no hem aconseguit que pugui. Què podríem fer perquè pogués? No hem aconseguit que aprengui. Què podem fer perquè pogués? Hi ha persones, i això en molts àmbits, en el món escolar, que és no pot aprendre o no sabem ensenyar. I tornant al meu cas, la meva diferència de funcionament, jo no moc les cames, no camino, però puc participar del bé públic mobilitat si se'm donen les eines adequades, que és aquesta cadira, i un entorn sense barreres. Cada vegada que em trobo amb una barrera, em trobo amb una limitació al meu dret a participar de forma igual. Quan no puc accedir als trens que passen constantment per davant de la meva oficina, jo estic a 5 minuts exactes del meu despatx a l'estació de tren de Girona. Veig passar els trens. Si estic reunit amb algú, podem fer la juguesca. Anem a agafar el primer tren que passi i segurament aquest algú podrà fer-ho i a mi em demanaran, escolti, m'hauria d'haver avisat mitja hora abans perquè s'han de posar una plataforma i tota l'estructura aquella l'hem fet els humans. No és natural. Hem fet les persones, hem creat barreres a l'hora de relacionar-nos, a l'hora de tenir aquesta interacció. És molt important que tinguem clar això. Per què? Perquè el que es vol és que l'igual exercici de la capacitat jurídica compti amb els suports adequats, que superin aquestes dificultats que hi ha d'interacció entre persona i entorn. Aquí és on hem de focalitzar tot l'esperit de la reforma. Com fem que la participació de forma igual en la presa de decisions, en la gestió de les decisions, en la participació en actes jurídics, tingui el suport que supera aquestes barreres? I a vegades ha de ser un suport molt intens, però a vegades només és explicar millor les coses. A vegades és traduir tota aquesta complexitat a coses més senzilles, als valors en conflicte en les decisions. Per això és molt important, repeteixo, anar a les fonts. També m'agradaria anar a un altre dels principis, el primer principi de la Convenció, que intenta vincular el principi de tots els drets humans, que és la dignitat de les persones. I resulta que en la formulació de la Convenció ens vincula la dignitat inherent de tota persona, tothom la té, evidentment, però ens vincula, ens diu que aquesta dignitat es vulnera quan no es pot exercir l'autonomia individual, inclosa la llibertat de prendre les pròpies decisions. Per tant, decidir és el que ens fa dignes, no tenir. No som dignes perquè tinguem moltes coses, sinó perquè triem les coses. No som dignes perquè visquem en una casa amb moltes comoditats, sinó perquè hem triat viure en aquesta casa, perquè si ens forcen a viure en aquesta casa, la nostra dignitat ja no hi és. Des d'aquest punt de vista,
dignitat i escollir, dignitat i triar, dignitat i que en la meva vida les decisions que s'han de prendre responguin a la meva voluntat i les meves preferències, és el primer principi de la Convenció. No? Després d'aquest principi es plasma en l'article 12, que és el que ens ha fet el sotrac en tot l'ordenament jurídic, tot el que sabíem en aquesta matèria que ja ens venia dels romans, de la llei de les 12 taules. No? Ens diu que s'ha de respectar tot arreu el dret a la personalitat jurídica, que totes les persones amb discapacitat tenen dret a l'exercici de la capacitat jurídica en igualtat de condicions. Aquest punt 2 de l'article 12 ve a desmuntar la teoria de la capacitat jurídica com una cosa de la que pot ser separada la capacitat d'obrar. I ens ve a dir, no, això no pot funcionar així. Ja no hi ha, no hi pot haver intel·lectualment en el món jurídic una separació de capacitat jurídica i capacitat d'obrar. Legal agency, legal capacity són la mateixa cosa i el que hem de buscar és que a vegades hi haurà persones que necessiten un suport per poder exercir aquesta capacitat jurídica. Aquesta capacitat de triar com vol que es respectin els seus drets, com vol exercir els seus drets i alhora també complir les seves obligacions. L'article, el punt 4 de l'article 12 potser és el que va donar al principi de la interpretació de la Convenció més peu a que es pensés que era una dulcificació del que tenien, dels règims vigents fins ara, de tutela i curatela. Ens deia, ens parlava de mesures ajustades a la persona, a les seves circumstàncies, ens parlava d'unes salvaguardes per impedir abusos o influència indeguda. La interpretació que s'ha fet després d'això, a través de l'observació general número 1, és bastant diferent a la que ens havia fet, per exemple, el Tribunal Suprem a la seva sentència de 29 d'abril de 2009. El punt 5 de l'article 12 diu una sèrie de coses que no cal ser jurista per interpretar-les. Dret a ser propietari de béns, cap problema, això fins ara ja ho respectàvem, però diu dret a controlar els propis assumptes econòmics. Us puc assegurar que en la pràctica de les organitzacions que hem fet aquesta feina, quan se'ns designava tutors d'algú, hem considerat que érem els responsables de la gestió del seu patrimoni, perquè representàvem la persona, teníem que fer inventari i presentar comptes anuals, i el primer que fèiem sistemàticament era bloquejar comptes. I dir, noi, és que a partir d'ara jo responc de com es gasten els teus diners. Després explica'm tot el que vulguis i les teves voluntats i les teves preferències, però d'entrada m'asseguro que tot respon, que puc respondre de totes les decisions que es prenen. Clar, es veu clarament, no?, la incompatibilitat amb aquesta frase de la Convenció. Dret a controlar els propis assumptes econòmics. Control, no a saber-ne, sinó a tenir control. Clar, quin repte. Com us deia, la primera interpretació que es va fer en el nostre sistema jurídic va ser una interpretació molt condicionada. Ja hi havia alguna disposició addicional de les primeres lleis que aplicava la Convenció que parlava de la reforma vinculada a l'article 12, però deia que el govern en el plazo de 6 meses llevarà a les Cortes Generales un projecte de llei, després van ser 12, i mentrestant la Fiscalia General de l'Estat, veient la incompatibilitat del nostre sistema amb la Convenció, el fiscal en cap o fiscal de la Sala de Tribunal Suprem, Carles Ganzenmüller, que té una vinculació amb Girona molt clara perquè va ser el fiscal en cap allà, va presentar un recurs al Tribunal Suprem sobre una sentència molt normaleta de Valladolid, d'una senyora gran que els fills es barallava per la tutela, i va demanar a la cassació per dir, escolti, que això que hem firmat, que això que és vigent en el nostre ordenament jurídic és absolutament incompatible amb la incapacitació i la tutela. La incapacitació atempta contra la dignitat de la persona, no ho dic jo, ho deia el fiscal de sala del Tribunal Suprem, i els sistemes de tutela responen a un esquema anterior a la Convenció incompatible amb ella. Clar, el Tribunal Suprem es va veure amb que li demanaven resoldre legislant, no? Resoldre fent saltar pels aires el nostre ordenament jurídic, i no va voler fer-ho. Jo crec que va fer una sentència política, com tantes altres que hem vist, en la que va dir, això ja ho farà el legislador, i mentrestant, don peu a que es segueixi considerant vàlida la incapacitació i la tutela, sempre i quan serveixin per maximitzar drets, no per limitar-los, bueno, tota una sèrie de coses
que després és molt difícil de fer en el dia a dia. Sí que ens va flexibilitzar el sistema i, de fet, crec que va haver-hi una evolució jurisprudencial molt clara, almenys a Girona, d'aquest canvi. Com... Però, clar, arriba a les Nacions Unides i diu, SEM, amb la seva primera observació general explicant la Convenció, de 5 paràgrafs a 16 planes, desenvolupant quines obligacions porta pels estats i quins drets per les persones, ens diu, sembla que els estats no hagin entès què han signat. Han signat abolir tots els règims de substitució en la presa de decisions i passar un esquema de suport per prendre aquestes decisions. Ens diu que fins i tot en situació de crisi cal respectar l'autonomia individual i el dret a prendre decisions. Ens diu que l'interès superior, que era l'eina que utilitzàvem per saber si anàvem bé quan substituíem a la persona en la seva voluntat, ha de ser substituït per la millor interpretació de la seva voluntat i preferències quan la persona no aconsegueix expressar-se de manera que l'entenguem de forma directa. Clar, és una revolució. Aquesta norma, aquest document interpretatiu de Nacions Unides, pensem que Espanya també va signar i ratificar el protocol addicional de la Convenció que diu que se sotmet a les resolucions d'aquest comitè, en tots els casos de vulneració que presenten els ciutadans, diu que tot això ha de canviar. I és aquí on la majoria d'organitzacions comencem a veure que no anaven bé, que havíem de treballar d'una altra manera, que havíem d'incloure la voluntat de les persones en totes les decisions, amb molts riscos que això suposa. I hem estat 7 anys navegant entre les responsabilitats que ens assignava el Codi Civil i sabent que exercint aquestes responsabilitats de forma paternalista, de forma limitadora, estàvem vulnerant drets humans. O sigui, el sistema ens ha tingut 7 anys clarament entre el no sé si denunciant per massa control, massa limitació, o per massa poc, i que, respectant la voluntat de la persona, s'hagi produït un dany o un risc, s'hagi materialitzat. I jo, com a teòric responsable, no hagi intervingut limitant el que la persona volia fer per evitar aquest risc. No? Clar, ens diuen que hem d'anar acabant. La meva... Em deien, has de parlar de tot l'impacte que tindrà la Convenció. Doncs bé, no hem acabat. La reforma que tenim entre mans és una part. En vindran més. L'article 5 de la Convenció ens parla d'igualtat i no discriminació i ens diu igual benefici de les lleis. No ens diu tracte igual, president. No, no. Ens diu que ens hem de les persones amb discapacitat s'han de beneficiar de forma igual de qualsevol norma. I ara posaré un exemple. Accés a la funció pública. Una cosa és el tracte igual. No, escolta, tothom ha de passar aquest estàndard, si no, no pot accedir a la funció pública. Però si del resultat de les normes d'accés a la funció pública la conclusió és que mai entren persones amb discapacitat psicosocial o intel·lectual a treballar a la funció pública, aquí no hi ha un igual benefici del bé públic, treball públic. Hem de canviar les normes, hem de fer-ho d'una altra manera. La Unió Europea tenia preparada una directiva d'igualtat i no discriminació molt potent que es va suspendre, veureu, és del 2008, l'està reactivant en base a l'article 5 de la Convenció i pot suposar canvis molt importants. Per exemple, una cosa que els juristes ens grinyola una mica perquè és molt important, la inversió de la càrrega de la prova quan es tracta de denúncies sobre discriminació, perquè normalment la discriminació no es dona entre iguals. Els iguals no ens discriminem, es dona entre poderós, gran i petit. I si el petit ha de provar que ha estat tractat de forma discriminatòria, això li suposa sovint, si jo he de, tornant a l'exemple de la Renfe, si jo he de demostrar que la Renfe m'ha tractat de forma discriminatòria, doncs no sé quants advocats em trobaré al davant. I jo potser tindré dificultats per trobar la prova, i ells en tindran moltes. Doncs bé, penseu que l'article 5 té conseqüències. A l'article 9, sobre accessibilitat, aquí tenim una norma pendent d'un reglament d'aplicació, però l'accessibilitat és un dret i totes les normes al voltant de l'accessibilitat, també l'accessibilitat als continguts, s'han de complir. Per cert, he dit que diria que el Quim Claveguera, l'amic secretari general del departament, sap que ha de prendre nota de que aquesta sala... Estic fent la sessió aquí perquè ens falten peces, en el sistema, i que els lavabos d'aquesta
d'aquest edifici podríem millorar. Però l'accessibilitat és un dret i els drets s'han de respectar i han de tenir com a conseqüències una forma d'abordar-ho. Però els més importants de l'ordenament jurídic. 14. Article 14 de la Convenció. El 13 és el d'accés a la justícia i sabem que la pròpia norma 8/2021 introdueix tota una sèrie d'elements per millorar l'accés a la justícia de les persones amb discapacitat. Però el 14, més el 25, ens ha de canviar tot el sistema de salut mental que encara avui utilitza la coerció i la força i la intervenció involuntària en algunes situacions de salut mental. No ho dic jo, ho diu l'Organització Mundial de la Salut en els seus darrers documents, o la comissària de Drets Humans del Consell d'Europa, que diu que és urgent i imperatiu el canvi de les estructures de salut mental per respectar els drets de la Convenció. També el sistema de serveis socials, i aquí focalitzo en l'article 19 de la Convenció, que ens demana que siguem capaços de garantir a tothom el dret a la vida independent en el si de la comunitat, a triar on viu i amb qui viu, i que la provisió de suports no hagi de condicionar això. Avui això és impossible. Aquests dies s'ha fet públic, per exemple, el delegat dels síndics locals de Catalunya explicant el drama que té a casa perquè té un fill amb problemes de comportament. Resulta que demana una plaça. Avui, aquesta família està rebent del sistema públic uns 400 euros de suport de la llei de dependència. Aquest mateix senyor, sense que canviï la seva condició ni la seva manera de comportar-se, si acaba anant amb una plaça, ens gastarem amb ell entre tots dels nostres impostos 3.500 euros. Creieu que aquesta família pot triar on vol que visqui el seu fill? Aquest noi pot triar si vol seguir visquent a casa o ha d'anar a un centre? No pot triar, perquè no és el mateix 400 euros de suport públic que 3.500. Potser si trobéssim una gamma intermèdia de suports personalitzats que acompanyen la persona allà on estigui, potser trobaríem la manera de que aquesta família no hagués de dir, doncs marxa, perquè no podem seguir visquent, perquè aquest problema de violència no el podem gestionar sols. És una, si voleu, és un extrem, és un exemple, però n'hi ha molts altres. Quanta gent gran no pot seguir a casa seva perquè el sistema de la llei de dependència et diu a casa 400, més centre de dia si vols. Amb una residència, la mateixa persona, mateixes necessitats, i el sistema públic se n'està gastant 1.600, 1.800. És evident que aquí tenim un gap i hem de transformar, no només des de la vessant residencial. Molts altres serveis socials són institucionalitzadors, són caixes tancades. Per exemple, tenim la reforma que estem tractant avui, dona capacitat jurídica a tothom, no? Tothom. No es pot impedir a una persona amb discapacitat, per exemple, sortir d'un lloc per anar a donar un vol si fa un bon dia. No? Les portes dels tallers ocupacionals respectaran aquest dret? Jo us dic no. No, perquè no tenim un sistema que acompanyi les persones i els establiments i els serveis de les organitzacions socials que estan proveint taller ocupacional diran, ostres, com deixi sortir aquest noi i li passi alguna cosa, el responsable seré jo. I limitaran molt aquest dret. Per tant, ens venen molts canvis. No n'hi ha prou amb haver canviat l'esquema de capacitat, incapacitat, per un de capacitat jurídica universal, o l'esquema de suport a través de decidir per les persones amb el canvi que suposa ajudar-les a decidir, cal que siguem capaços d'estendre. Ho diu la pròpia llei 8/2021. Diu, no n'hi ha prou amb això. Cal un canvi molt més profund. I, per tant, nosaltres ens trobem ara els operadors jurídics en el primer front de batalla, però la batalla és molt més àmplia. I fins aquí, perquè sé que ja he esgotat el temps, la meva intervenció, convidar-vos a una lectura de les fonts. No només ens quedem amb les normes de dret positiu, que són les eines, sinó mirem la guia del per què serveixen aquestes eines. Moltes gràcies. Gràcies.
Maria, moltes gràcies, de veritat. Ens hem passat a temps i us demanem disculpes, però jo no sé vosaltres, però em quedo sempre embadalida quan escolto el Josep Maria, perquè realment ens ajuda a fer aquest canvi de mirada. Ens ensenya realment que, bueno, la llei ens dona unes figures jurídiques, però el canvi ha de ser molt més gran, i si no el fem, no aplicarem la convenció ni assolirem aquests drets humans, no? Llavors, aquestes peces de l'IKEA, tu els hi poses significat i ens ajudes a saber què és el que estem buscant. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Comencem aquesta segona sessió d'aquesta segona taula de la jornada d'avui amb l'anàlisi concret de la legislació a nivell estatal sobre la reforma de la legislació civil i processal. Jo volia fer una introducció, diguem-ne, més extensa per introduir el tema i per introduir els ponents. El que passa és que, com que anem amb el temps que anem, i tots suposo que volem mantenir l'horari i volem mantenir o que acabi que cadascú ens ensenyim el temps en el qual ens han assignat, prescindiré d'aquesta presentació que volia fer. Llavors, directament vaig a presentar a les persones que intervindran en aquesta taula. Són dues persones, estic molt satisfet de presentar-les perquè són dues persones que, a part de l'amistat que m'uneix a elles, sempre les he considerat, i crec que ho són, les he considerat i ho són, com de les més expertes, almenys en el món o la carrera judicial en matèria de discapacitat. En primer lloc, intervindrà Sílvia Ventura. Sílvia Ventura és una jutgessa, una magistrada, que ha estat 20 anys treballant en jutjats de discapacitat. Actualment ja no és jutgessa, però és patrona de la Fundació Malalts Mentals de Catalunya, és la presidenta del Comitè d'Ètica Assistencial de la Fundació Congrés Català de la Salut Mental i és professora en nombrosos màsters de la matèria. Ella ens introduirà sobre la legislació estatal, la llei 8/2021, i en concret sobre la problemàtica que suposa la discapacitat, la importància de la convenció a la qual s'ha referit l'anterior ponent, de la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat, així com el nou procediment civil que deriva d'aquesta, que s'implementa en aquesta llei, i les dificultats de la seva implementació. Després, quan acabi la intervenció de la Sílvia Ventura, presentaré l'altre company, el Juan Carlos Iturri, i també presentaré la matèria a la qual farà referència. Sense més, passo la paraula a la companya Sílvia Ventura. Endavant, Sílvia. Hola, bon dia. Aviam si puc introduir aquí. Molt bé. En primer lloc, voldria agrair als organitzadors del Consell de l'Advocacia que em permet debatre amb tots vostès el gran repte que tenim al davant i, com deia el Xavier, està entre dos companys estimats de professió. Bé, el Pep Soler ha deixat un llistó molt alt i, sobretot, ho ha fet perfectament per introduir-nos en el tema. El tema és que tenim una llei que és vigent des del dia 3, però que la nostra realitat no ha canviat gens fins ara. Quina és la nostra realitat jurídica i social avui en dia al voltant de la discapacitat? Doncs la dona ja no és la depositària de la cura dels desvalguts, dels nens, dels avis, entrat en el món laboral des de fa dècades, i això ha comportat un canvi de model social de la família. Un cost viu, econòmic, assistencial de la discapacitat. Què vol dir?
que tenim un avi a la família que té Alzheimer i qui l'ha de cuidar? Com ho fem? Tots treballem. Com aconseguim cura d'aquesta persona? O un altre familiar amb malaltia mental? Quan passen aquestes coses és un gran problema i sovint és doncs, el metge, el treballador social, un amic, qui sigui, que diu s'ha de presentar una demanda d'incapacitació. El familiar més proper no té ningú, fa aquesta demanda d'incapacitació i llavors resulta que el problema que tenia era aconseguir un pis assistit, una major pensió perquè era de casa o de plaça residencial, el problema que tenia doncs, acaba en que hi ha una sentència en què s'anomena tutor a una persona que normalment és la mateixa persona que va presentar la demanda. La força de la sentència se li diu ah, tu has de resoldre el problema que bé, ha sigut així. Quan l'adopció de solucions que estaven transferides a l'àmbit subjudicial i l'àmbit judicial no té mitjans, haurien d'haver-ho assumit altres administracions. Hi ha unes premisses socials en l'actualitat que fins a poc, per entrar aquest avi, aquest mal mental a una residència, demanaven com a requisit administratiu que se li vulneressin els drets, és a dir, que se l'incapacités. Total. Inclús fundacions totales no admetien persones si no estaven incapacitades. És molt fàcil, aleshores. Decideixes la persona i ja no hi ha discussió. Les premisses que hi ha, que venen del segle XIX, que són de caràcter de beneficència, ens diuen que si la persona amb discapacitat té salut, assistència social, econòmica, aquesta persona ja el més important, això és el més important, més que la seva salut, que la podrem matisar, anul·lar pel bé comú, ja sigui familiar o social. Quan la majoria dels casos això es podria fer amb recursos. Quan l'administració ofereix recursos comuns, que deia el Pep fa un moment, que és molt d'actualitat d'aquest noi amb trastorns de conducta, no faria falta una incapacitat. Bé, però de mare que per fi, 13 anys després, amb moltes grups dins del món de la incapacitat que eren contraris, i no solament el Tribunal Suprem, reacis, es modifiqués la nostra legislació per acoplar-la a la Convenció. Convenció que l'any 2008 va fer el ratificar-se que entrés a dintre la nostra Constitució en virtut de l'article 10. Des de l'any 2008 la matèria de convenció era constitucional, però la llei que la regulava estava en contradicció i ha tardat 13 anys a poder-se fer efectiva el que diu la Constitució amb el que diu la llei. Bé, aquest primer conveni sobre els drets humans, ja ha explicat el Pep, que no és cap gran cosa. És senzillament posar el mateix llistó a les persones amb discapacitat o sense discapacitat. Sobretot, abandonament d'aquest sistema de substitució de beneficència. Jo que estic bé i soc bona persona, penso i actuo per tu, per un altre model social. Aquest altre model social és el que es desenvoluparà. Passo diapositives perquè han estat ja molt ben explicades pel Pep per arribar a aquesta llei que posa BOE però va ser Congrés dels Diputats, que el que pretenia era millorar, substituir, donar un gir cup per cunyar a la mirada de la discapacitat. I explico que l'any 19 no té rellevància. De 3.315 persones van estar sotmeses a demandes d'incapacitat amb substitució de voluntat, menys senils, per malaltia mental, disminució psíquica, i 85 de les mateixes van ser d'incapacitat total. I
com deia el Xavier, els hi puc donar fe de que aquestes incapacitats totals no eren persones inertes i en coma, sinó senzillament era una forma de solucionar el problema, si no per avui, doncs per demà. No hem de repetir el judici que a 3 anys, sinó que ja avui són desgrossos perquè demà encaixin. Bé, i ara aquí l'article 249 ens fixa la gran transcendència d'aquest canvi. Quan abans parlava de protegir a les persones, ara el que estem dient és de recolzar-los, de donar-los suport. Abans, quan substituíem la seva voluntat, amb tothom, anirem a parlar del ple desenvolupament de la personalitat. I així, a l'article 249 ens diu que les mesures de suport tindran per finalitat permetre el ple desenvolupament de la seva personalitat, desenvolupament jurídic en condicions d'igualtat. I haurà d'actuar atenent la voluntat, desitjos i preferències a qui ho requereixi. Procurar desenvolupar el propi procés de presa de decisions, informant, ajudant a la seva comprensió i raonament, mastegant les coses dia a dia perquè comprengui les diferents opcions i pugui triar la que més li interessi. I tan sols en casos excepcionals, que podrien ser com els que deia abans, estats frustrats, podran incloure funcions representatives. Aquestes funcions representatives s'hauran de fer també, ja que aquesta persona no pot parlar, tenint en compte la seva trajectòria vital de la persona amb discapacitat. A més, l'article 149 remata dient que l'autoritat judicial podrà assegurar salvaguardar els controls que considera oportunes per assegurar que l'exercici de les mesures de suport s'ajustin als criteris d'atendre's a la bondat, desitjos, preferències de les persones que requereixi. Res de protecció, res de pensar i decidir, i fer camí junts per prendre decisions convenients. Quines són les mesures de recolzament? Bé, l'article 250 ens diu que han de ser de naturalesa voluntària, és a dir, la persona conscient de que té unes limitacions, uns límits, que li cal un suport amb el que sigui, demanarà aquestes mesures de recolzament, que aniran des de la guarda de fet, la curatela, el defensor judicial i, sobretot, a Catalunya, l'assistent. I reitero que deia la consellera que a Catalunya el dret preferent que s'ha d'aplicar és la funció d'aquestes mesures, doncs, és assistir, respectant sempre voluntat, desitjos i preferències de la persona. És a dir, qui fa l'assistència cal que estigui constantment en contacte amb la persona. Seran establertes per les mateixes persones amb discapacitat qui digui que necessita i qui vol que li faci. Llavors, la guarda de fet, que és el paper tradicional que ha hagut la família de cuidar els avis, de cuidar infants, aquesta serà una forma informal, una mesura informal de suport que no es requerirà cap tipus de burocràtic jurídic. Mentre, quan això no es pugui portar a fet, hi haurà la curatela, una mesura formal, és a dir, de forma continuada i controlada l'extensió d'aquesta curatela, d'aquest suport i les àrees que abarca estaran determinades amb la pròpia resolució. Què passa quan la persona discapacitada no sol·licita els suports perquè no n'és conscient o discrepa dels que l'han fet de forma voluntària? S'haurà de presentar una demanda judicial, sol·licitar-los amb la mateixa legitimitat de les persones d'abans. Dona, el fiscal, el cònjuge, el marit, fills, germans, però amb un pseudo requisit de procedibilitat caldrà acreditar, hem d'invertir la cara a la prova, què és el dels ajuntaments de la persona, quina malaltia té i què li cal com a suport.
procediment, i aquí anem, ja sap, el Pep, el jutjat podrà, jo penso que mal redactat hauria de dir, demanarà o haurà de demanar, informa a l'entitat pública que tingui encomanada la funció de promoció de l'autonomia i assistència a les persones amb discapacitat. Vull entendre que és aquesta mateixa entitat la que fins ara anomenava entitats tutelars per les persones, perquè no queda clar, o una entitat al tercer nivell habilitada, no sabem. Després ens explicaran què és, però encara no funciona. Veuen que és important des del primer moment. Aquesta entitat informarà les eventuals mesures de suport i possibilitats de prestar-la. És a dir, doncs, si tinc una persona que té una esquizofrènia paranoide, doncs aquest diagnòstic, en quin grau de consciència té, dificultats per medicar-se o li cal un pis assistit. Això haurà de saber-ho el jutge per poder fer la seva resolució. L'autoritat judicial s'entrevistarà amb aquesta persona i informarà les alternatives existents per obtenir el suport que necessita. Ah, normalment el suport va acompanyat. No és només el que diu la sentència. Se li ha de donar una solució a la seva problemàtica. Una rampa per pujar al tren. I també al metro de París, que m'he donat compte que no existeix. Quins serveis tenim? Actualment, per anar a una plaça residencial, que la persona hagi estat en segon grau, tingui el grau de discapacitat administratiu per entrar en una llista de 5 anys d'espera. Es dictarà una resolució que serà revisable. Deixo aquests interrogants i els anirem veient. El procediment, aquí és important, podran comparèixer en judici degudament representats. Fins ara es demanava de vegades en alguns llocs defensors judicials que el mateix aparent, fill i pare, que posava la demanda, amb la qual no tenien cap garantia d'estar degudament representats. Les comunicacions verbals i escrites seran un llenguatge clar, senzill i accessible. Es facilitarà tots els suports per fer-se entendre. Llenguatge de signes a tablets i ideogràfiques. Podrà estar acompanyat en un moment i el fiscal vetllarà al llarg del procediment a la salvaguarda de la voluntat, preferències i drets de les persones amb discapacitat. La veritat és que els procediments anteriors la seva presència ha sigut més aviat passiva. Espero que ara no sigui així. Quin és el procediment? Doncs l'autoritat judicial s'entrevistarà amb la persona amb discapacitat. No l'explorarà, sinó tindrà una conversa amb ella sobre la demanda que hi hagi i escoltarà les seves pretensions i les seves necessitats. També és una audiència al cònyuge que no estigui separat, és a dir, el que visqui, per contrastar si això és així, si la visió no és parcial i què és el que opina la persona que conviu. I s'acordarà els dictàmens pericials pertinents en relació al que es demana, a la demanda, per poder tindre les especialitats en els àmbits socials i sanitaris que consideraran les mesures de suport idònies en cada cas. Hem de tenir-les, aquestes mesures de suport. Però també aquí vull aturar-me. Actualment és fàcil tindre un informe sanitari pel cos de metges forenses, però no és fàcil de tindre uns informes socials. Una crida als representants de l'Administració de Serveis Socials perquè proporcionin aquests mitjans. Si no és curador, s'haurà d'escoltar la persona, conèixer el seu parer, i si no, pot dir-lo als parents més propers. Bé, el jutge adoptarà unes mesures que seran proporcionades a les necessitats que tingui i haurà d'atendre, en tot cas, a la seva voluntat, desitjos i preferències. I remarco això perquè ho diu la llei i el suport és el que
hi haurà un problema per poder-li respectar el desig i la preferència, com és el de viure a casa, que deia també el Pep fa un moment. Evidentment, s'haurà de controlar, evitar abusos i conflictes, influències indegudes, i els suports es revisaran cada 3 anys. L'autoritat judicial, excepcionalment, podrà, amb una resolució motivada, dir que el curador assumirà tasques de representació de la persona. És a dir, excepcionalment, he posat en mayúscules, no d'una forma més o menys quotidiana. I mai, com fins ara, serà una simple prohibició. No té capacitat per guardar la seva vida, administrar els seus béns. Això, senzillament prohibit. Bé, les eleccions de la curatela per anar de pressa, les trobarà l'article 271, però hi ha una modificació respecte a l'anterior que es dona una prevalència als familiars que siguin convivents que abans no es donaven. També, qui no podran ser curadors, exactament igual, la tutela queda només pels menors d'edat. I aquí vull entrar als poders preventius, perquè és una forma de sortir del món judicial per tractar la discapacitat. I és que tots nosaltres, podem en un dia tindre necessitat d'un suport. No ens morim abans, segurament ens passarà. I si fem testament, potser seria bo que anéssim a un notari, féssim una escritura pública, féssim previsió de què és el que volem, com volem que ens tracti, com volem viure i en qui volem viure. I llavors això es faci amb les cauteles que creiem necessàries per al compliment i qui ens ha de proporcionar aquest suport. Si, a més, demanem que es controlin els nostres negocis, doncs, evidentment, hi haurà un control com respecte a la curatela. De fet, ja he dit que continua qui fa la guàrdia de fet ara pot continuar a fer sense haver de fer res. Tan sols si requereix la presentació en termes econòmics. En aquest cas, per jurisdicció voluntària, i en qualsevol moment el jutge o fiscal podran sol·licitar informes de la seva actuació. I s'extingirà, doncs, si es nomenés un curador, si desapareixessin les causes que han motivat. De fet, quan el guardador digui ja en tinc prou, no puc continuar i desisteixo, o quan el consideri l'autoritat judicial. Respecte a les excepcions que ha fet Espanya de forma tàcita, què és l'internament psiquiàtric involuntari? Bé, és una contravenció a les recomanacions que fa la pròpia relatora de Nacions Unides dels anys 2018 i 2019, però ho deixo aquí aparcat. Em vull centrar ara en les disposicions addicionals que té aquesta llei. Bé, diu que tots els cossos d'administració de justícia en els seus àmbits asseguraran la formació general i específica mesures de suport de les persones amb discapacitat. Penses, cos de seguretat de les... Aquí diria més, diria cal especialitzar. És una matèria molt complexa, molt difícil i que s'ha de lluitar dia a dia per defensar els drets d'aquestes persones. Els col·legis d'advocats, i aquí les gràcies, estan començant a impulsar aquestes fórmules de sensibilització que estem fent ara. I sobretot en el tercer punt, el Ministeri de Justícia, Consellera de Justícia, pot reconèixer les entitats del tercer sector d'acció social com a col·laboradors de l'administració de justícia. Però clar, diu la llei que el Ministeri, ja parla del Ministeri, jo parlo de la Conselleria, haurà de dir un formulari, uns requisits, de quines persones, de quines entitats jurídiques del tercer sector poden ser les col·laboradores. Quins poden ajudar a dir quin suport li falten a les persones. Demanar a serveis socials una ampliació dels suports d'aquestes persones que puguin necessitar per tal d'informar, assistir, aportar coneixement i col·laborar amb l'administració de justícia.
El decret 19 del 21, hi ha una catedràtica que ho farà infinitament millor que jo, ho dono per explicat, però jo sí que aquí vull fer una alerta a l'eficàcia com ex-jutgessa d'aquesta matèria. És absolutament imprescindible que es posin en marxa les disposicions. Perquè si no, a dia d'avui, en els jutjats de família de modificació de capacitat, s'està treballant pràcticament igual que abans, perquè no hi ha ningú que pugui assessorar sobre matèria social i, sobretot, no hi ha recursos per poder-ho fer. Tres jutjats a Barcelona són... Bueno, és una feina que jo puc assegurar que és de tot el dia i que no dona abast el que hi ha ara. No pot atendre de cap manera a la revisió que s'ha de fer en tres anys. Totes les incapacitats que s'han fet i que ara, dret a llei, doncs, estan prioritzades. També en recursos sanitaris per poder fer aquesta assistència i sobretot a les entitats tutelars, que ja no hem de dir tutelars, ens hem de canviar tots, ja no hi ha tuteles, i que hi ha molta feina per complir els desitjos el dia a dia. Cal contractar molta més gent cada una, cal donar formació a les persones, els referents de cada persona amb discapacitat, aquest compliment de la convenció. Perquè si no ho fem, i no ho fem ràpidament, sense mitjans i sense serveis, no podrem fer realitat aquesta magnífica, ja no esperit, sinó lletra de la llei, i que les preferències i les necessitats puguin vulnerar com fins ara, i que, com dèiem tutor, diguem curador. Aquí el meu prec és que segur que els meus companys que porten aquesta matèria hi estaran d'acord. Moltes gràcies i després. Moltes gràcies, Sílvia. Hi ha hagut alguns intervinents, i sí que era cert que parlaven de que se sentia entretallat la teva intervenció. No et volia tallar i preferia que... Per això no et tallava, perquè preferia que acabessis l'exposició. Hi ha alguna pregunta? Jo espero, en tot cas, esperem al final, si és que hi ha alguna pregunta que s'ha fet, esperaria al final, en tot cas, de fer-te-la, perquè així ens valorarem el temps que hi ha per respondre, o deixar-ho per una altra taula, perquè la pregunta potser es refereix a una altra, a la taula següent. Ara, tot seguit, presento el meu company, Juan Carlos Iturri, que també m'uneix una gran amistat i el conec de fa molts anys i ens hem treballat junts, que és jutge des de l'any 1984 i ha estat en diferents òrgans civils i penals dels jutjats, audiència provincial, audiència territorial, i des de l'any 1992 va entrar en la jurisdicció social, que no ha deixat des de llavors, i diu ell, fugint de la jurisdicció penal, i diu que mai s'ha arrepentit d'aquest canvi. I des de l'any 1997 està a la sala social del Tribunal Superior de Justícia d'Euskadi. És delegat, o ha estat delegat fins fa no fa gaire, encara ho està en funcions, de discapacitat, delegat de discapacitat en l'àmbit del Tribunal Superior de Justícia del País Basc, Euskadi, i va renunciar a aquesta funció de delegat el mes passat, però encara ho està en funcions. I em comentava en el seu correu, un recent correu, diu que a lo que no renuncio es a luchar contra la discriminación de las personas con diversidad funcional, a lo que dedico parte de mi ocio y la gran mayoría de artículos sobre los que escribo. I certament sí que ha escrit molt sobre això. Us deixo amb el Juan Carlos, rogándote, Juan Carlos, que puedas ajustar un poquito el tiempo. Ya sé que lo que has planteado, iba a presentar lo que ibas a hablar, pero te lo dejo para ti directamente y directamente, pues eso, que ya puedes intervenir. Gracias, Juan Carlos. Atento, cap problema. Bon dia. En primer lloc, voldria agrair a en Xavier tant la seva intervenció com aquesta amable presentació. Això mateix,
agrair al Centre d'Estudis que realitza aquesta jornada, doncs a tots aquells que assisteixen a la mateixa, la seva atenció. I després de machacar el català, passar al castellà, dando saludos a alguns dels assistents que he podido reconocer y a los que aprecio profundamente. Y, por supuesto, a mis predecesores, a los que felicito por su intervención. Y como se me pide prisa, pues intentaré terminar y no privarles del café a que tienen derecho, por supuesto. Voy a hablar de tres cosas esencialmente. Y aunque no soy especialista en materia de capacidad jurídica ni estoy en los juzgados de apoyo a las personas con diversidad funcional, algo me ha tocado conocer de la famosa disposición transitoria quinta de la Ley 8/2021, la Ley Estatal, la Reforma del Código Civil y la Ley de Procedimiento Civil. Y hablaré primero de ella. Y luego de dos problemas que, a mi modo de ver, son esenciales en el ámbito de la protección social de los derechos de las personas con discapacidad. Uno, la necesaria unificación de jurisdicción para conocer de las impugnaciones de las decisiones de los poderes públicos en materia de prestaciones de las personas con discapacidad. Y segundo, la necesaria coordinación y colaboración entre administraciones públicas entre todas estas materias. Me parece que son dos temas muy interesantes y luego haré una exposición más detallada. Y bueno, lo primero, la famosa transitoria quinta de la reforma. Bien, establece 3 años para adaptar todas las situaciones previas, todas aquellas tutelas, guardas de hecho, curatelas, patrias potestades prorrogadas, etcétera, a la nueva normativa. Y bueno, ya sé que ha habido muchas protestas, pero a mí me parece que es irrenunciable. ¿Por qué? Porque la Convención de Nueva York, como bien se ha dicho antes por José María, es una convención sobre derechos humanos. Hombre, y no cabe que si se considera que este es el desarrollo adecuado de esos derechos humanos, pues que haya dos tipos de ciudadanos. Por tanto, había que revisar también las situaciones previas. Claro, se podría decir, hombre, es poco tiempo. Hombre, el proyecto que mandó el gobierno eran 2 años. A base de negociar se ha llegado a 3. Sin duda será escaso plazo. Y es cierto que otras legislaciones, quiero recordar que la alemana o la francesa fijaron un plazo mayor de traslación. Y digo fijaron porque, claro, no se ha costado como nosotros 15 años entrar a ello. Ellos la traslación de esta directiva la hicieron bastante antes. Bueno, en todo caso, la convención es además norma de derecho necesario, no solo por el juego del artículo 96.1 de la Constitución, y considerando que es un tratado sobre derechos humanos, considerando por tanto también el artículo 10 de la propia Constitución, sino también porque el artículo 31 de la Ley de Tratados y otros acuerdos internacionales, que es incluso posterior a la propia Convención, por el año 2014, ya dice que tienen prioridad todos estos tratados internacionales, salvo las normas de rango constitucional. Bien. Problema que surge. Bueno, ya sabemos que esta ley viene sin una peseta, es decir, sin memoria económica, sin dotación económica suplementaria, derivada del impacto de la propia ley, el impacto de dotación económica. ¿No? Esto ya lo advirtió el Consejo de Estado en el dictamen preceptivo previo al proyecto de ley que se emitió en abril del 2019, se advirtió también por el Consejo, se ha advertido también por las diversas asociaciones de letradas y letradas de la Administración de Justicia, fiscales y juezas y jueces que hemos acudido a las reuniones que se nos ha convocado, pero esto es la cosa, cero, no hay nada previsto. Y claro, estamos hablando de unos juzgados que ya estaban ya de por sí bastante sobrecargados y ahora tienen mayor carga de trabajo porque la propia ley ya estimula la intervención judicial, es decir, no solo es que en el futuro habrá más intervenciones judiciales, es que estas cualitativamente también son más intensas. Además, si se impone esta carga adicional de la disposición transitoria quinta, bueno, pues se plantea el problema que todos conocemos y, en fin, que es muy conocido en el sector, ¿no? Pero lo cierto es que hay que hacer frente a esto, aunque también les digo que yo creo que cuando pasen los 3 años y se vea que muchos jugadores no han cumplido, que algunos solo en parte, etcétera, como siempre, no creo que pase mucho, el mundo seguirá rodando. Bueno, vamos a ver. El caso es que, como la reforma establece un plazo de vigencia, un plazo de suspensión de su vigencia de 3 meses, bueno, pues entra en vigor el 4 de septiembre y yo, desde luego, no conozco ningún juzgado que haya empezado a hacer ya esta revisión de los propios expedientes. Revisión dificultosa donde las haya, porque claro, hay que tener en cuenta que estos juzgados especializados son casi una invención moderna. Los que hemos trabajado en los juzgados de primera instancia e instrucción de finales del siglo pasado,
conocíamos perfectamente estos expedientes de patria potestad prorrogada, emancipación, etc. Aquellos archivos siguen en aquellos juzgados. A ver cómo se arregla esta cosa. Bueno, y muchas más cosas, ¿verdad? Problemas hay 20.000, efectivamente, habrá que hacerle frente como sea. Bien, por otra parte, además, claro, se dice, no, pues ya está, la solución fácil es la que me ha comentado algún abogado que tiene algún hijo ya mayor de edad con diversidad funcional y me dice, no, pues te vas al notario con tu hijo, dices que le asume, de acuerdo con la nueva ley, toda su capacidad jurídica y nos nombra guardadores, de hecho, al padre y a la madre. Vale, pero es que hay gente que no es la persona con discapacidad, sino que es alguien que ha asumido la función generalmente tutelar correspondiente a la anterior legislación, que no quiere acudir al notario, quiere acudir al juez, porque prefiere que le censuren su actuación, unos órganos de la administración pública, que empezar a dar cuenta constantemente a la familia. Bueno, hay de todo. Por tanto, el caso es que seguramente casi todo pasa por el juzgado. Hombre, lo ideal sería que se hiciesen primero estas actuaciones extrajudiciales y facilitar después la labor del juzgado. En todo caso, el juzgado, a pesar de que se ve notario, tendrá que ver, la persona que vive juzgado tendrá que ver a esta persona, a las personas que han ejercido las medidas de apoyo previas, tendrá que hablar el fiscal, supongo que el fiscal tendrá que informar y supongo también que el forense tendrá que verle, por lo menos. Pero vamos, y además el problema es que, claro, ¿qué medida adoptar? Pues pasa lo mismo que va a pasar con las medidas adoptadas a partir de ahora, que han de ser las necesarias y proporcionadas, es decir, medidas suficientes, lo decía la anterior legislación. En este sentido, el nuevo artículo 249 es clarísimo. Y claro, esto, como bien ha dicho también José María, depende caso por caso, porque todos somos distintos, no hay nadie igual. Y caso por caso habrá que ver cada circunstancia. En términos generales, pues por lo que me dicen los especialistas, pues, por ejemplo, estas personas ancianas o de edad avanzada que se hablan por sí mismas y tal, pues generalmente pues bastará con ellas pues acudir a la vida de la guarda de hecho, ¿no? Igual que pues estoy pensando, por ejemplo, de las personas estas que con síndrome de Down, que incluso trabajan en aquellas actividades, bien en centros especiales de empleo, bien en relación laboral ordinaria, o viven en los llamados pisos tutelados, etcétera. Pero claro, hay casos en que las situaciones requieren medidas mucho más contundentes. Esto lo ha dicho ya el Supremo en esa sentencia de 8 de septiembre de 2021, en relación con el famoso síndrome de Diógenes que se presentó en un juego de, me parece que era asturiano, ¿no? Sí que conozco alguna resolución de algunos órganos tinerfeños que empezaba ya también a aplicar la nueva ley precisamente en virtud de la transitoria cuarta de la misma, ¿no? En todo caso, bueno, pues parece que en estas cosas más graves, también estoy pensando en las personas del espectro autista más profundo, etcétera. Bueno, en este caso se habrá que acudir a la curatela del 269. Bien, la puramente asistencial, bien incluso la representativa, cuando así se imponga. Bien, llevo 10 minutos, en fin, me quedan estos dos temas, ya termino el primero. Los otros dos, vamos a ver, situación actual. Hoy en día en España una persona con diversidad funcional tiene que ir a muchos sitios y muy diversos. Y también la jurisdicción tiene que ir a sitios distintos. Por ejemplo, para la viñeta necesaria para aparcar y estas cosas, la azulita, la famosa viñeta azulita, o para la hacienda, pues hay que acudir a la corporación local correspondiente. Luego también para el reconocimiento de personas con discapacidad hay que acudir, en Cataluña me parece que es el Instituto Catalán de Asistencia y Seguridad Social, en general, al organismo correspondiente de cada una de las comunidades autónomas, Navarra, Agencia de la Promoción de la Independencia, Agencia de la Dependencia la llaman, en Guipúzcoa, Vizcaya y Álava, cada diputación en la comunidad autónoma y en las islas cada cabildo. Bien, eso por un lado. Las prestaciones de la Ley de Autonomía Personal y Atención a las Personas en Situación de Dependencia, la Ley de Eterna 2006, el PAI y las prestaciones posteriores, hay que ir también a estos organismos, correcto. Pero luego la impugnación aquí a lo contencioso administrativo, por lo que diría. Y luego las prestaciones de seguridad social, caracterizadamente las de incapacidad permanente, seguimos llamándolas así, pues hay que ir al Instituto Nacional de la Seguridad Social y luego a la jurisdicción. Total. Además, como intervienen todos estos órganos, por un lado, cuando tú no estás de acuerdo con estas decisiones, o vas a recurrir a lo contencioso o a lo social, dependiendo de la materia. Pero además, resulta que estas administraciones a veces tampoco se coordinan entre sí y puedes encontrar disfunciones entre ellas, de tal forma que si una te reconoce una diversidad funcional, la otra no, o te le valora de una forma distinta o parcialmente divergente. Esto pasa.
Y además, cualquiera que haya pasado por estas situaciones lo sabe. En fin, particularizando, a mí se me reconoce una discapacidad del 91% y sin embargo se me ha denegado la dependencia. Esto es lo que... Bueno, pues bien, entonces dos problemas esenciales. Por primer lado, es necesario unificar las jurisdicciones. Bien, esto no es que lo diga yo, es que lo decía ya el legislador año 2011, con la ley reguladora de la jurisdicción de lo social. Su exposición de motivos es clarísima, pero todavía es más clara su artículo 2, letra O, que dice que la jurisdicción de lo social es competente para todas las prestaciones de personas con discapacidad, incluido, lo dice expresamente, las derivadas de la ley 39/2006, las de la dependencia, y además en igualdad de condiciones. ¿Por qué? Porque se consideran prestaciones de protección social, de seguridad social en general. No solo es que lo diga yo, es que lo ha dicho Europa, lo ha dicho también el Tribunal Constitucional en la sentencia del 2002 con respecto de los complementos a prestaciones contributivas de vejez e incapacidad de la Junta de Andalucía, y lo ha dicho también el Tribunal Supremo una serie de sentencias. Porque claro, a raíz de que esto decía la ley reguladora de la jurisdicción de lo social, el Instituto Català de Asistencia y Servicios Sociales, pues empezó a remitir a la jurisdicción de lo social las impugnaciones de sus decisiones. Y lo que es el Tribunal de Justicia catalán comenzó a conocer de estos temas, hasta que alguien reparó en que de repente estaba la disposición final séptima, número 2, de la ley reguladora que difería. ¿Y lo difería por qué? Pues porque intervinieron ministros del ramo y dijeron, bueno, todos estos beneficios de evitar resoluciones contradictorias, de peonaje de jurisdicciones, la agilidad de respuesta judicial, en definitiva, la tutela judicial efectiva y la seguridad jurídica, ante ese impuesto se contestó que no tenemos dinero, que estamos aquí sacando la ley de dependencia adelante poco a poco. Entonces se sacudió la fórmula de la transitoria séptima 2, que dice aquello de que el gobierno en un plazo de 3 meses presentaría un proyecto teniendo en cuenta la evolución de la ley de dependencia, que determina que las Cortes Generales ya hagan en definitiva la aplicabilidad del artículo 2. Lo demás entra en vigor en 2 meses. Esto a futuro. Estamos en el 2021. Esto fue en octubre del 2011. Pues no ha pasado. No ha pasado nada y pasa. Bueno, total, que esto obligó precisamente también al Tribunal Supremo de Justicia de Cataluña a decir, bueno, no, pues vamos a la situación anterior de que dice esto la ley. Y entonces, bueno, pues todo lo que es de la ley 39/2006 a lo contencioso, como estaba antes. Esto lo resolvió el Supremo en una serie de sentencias, tengo compiladas hasta 4 de Cataluña y otras 2 de Castilla y León de Valladolid, que hicieron lo mismo también, y que dicen que no, que se sigue el status quo anterior. Es decir, que en definitiva hoy en día seguimos igual. Incapacidad permanente, declaración de personas con discapacidad a lo social y, por supuesto, lo otro, pues sigue en lo contencioso. Perspectivas de futuro, ninguna. Si uno se lee el anteproyecto de ley de medidas de eficiencia procesal del servicio público, no aparece nada. Aparece, eso sí, los famosos proyectos testigos, la extensión de efectos de las sentencias en materia de prestaciones, etcétera. Pero esto no se dice nada. Ojo, como tampoco dijo la ley 39/2006, no dijo nada cuando bien puedo decirlo. Y como tampoco dice la ley, la reforma producida por la ley 8/2021, fíjese que reforma la ley notarial, registro de la propiedad, código penal, código de comercio, de esto no dice. Yo creo que desde luego tampoco hay que pensar mucho en que los jugadores de lo social vayan a presionar mucho para asumir esta competencia, porque bastante tienen con la carga de trabajo incrementada a consecuencia de la legislación antipandemia y el sistema de refuerzos que se ha articulado, etcétera. Total, que a medio plazo no le veo solución. Y bueno, y ya voy terminando con el tercer tema al que pienso dedicar otros 5 minutos y cumplir fielmente con las obligaciones que me ha impuesto aquí el jefe de Oxavi. Vamos a ver. Ya hemos dicho, hay órganos administrativos diversos. Unos reconocen la tarjeta de discapacidad, otros la situación de persona con diversidad funcional, otros las prestaciones de la ley 39/2006. Y otros, las prestaciones de seguridad social, las contributivas. Bueno, aunque esto, o sea, el artículo 91 de la Constitución, ya lo dice el Tribunal Constitucional en esta sentencia del 2002, es neutro en esta materia, es decir, regula las prestaciones de seguridad social y todas las demás, las de asistencia social, tradiciones o bienestar social. ¿Por qué? Porque hay una evolución que todavía no ha terminado, pero evidente, hacia unificar todo en el concepto más amplio de protección social. Es decir, ir difuminando la idea de contributividad y ir aumentando la idea de universalidad. Bien, pero todavía este proceso no ha terminado. ¿Estamos donde estamos? Correcto. Bien, pues estos órganos van definiendo disfunciones según sus propios órganos. Entonces resultan cosas muy variopintas, ¿no? Por ejemplo, para tarjeta de discapacidad tienes que llevar el papelito, es decir, el certificado de persona con discapacidad. Para el PAI de la ley de dependencia tienes que pasar por el tribunal que te,
que hace una especie de barter rectificado, etcétera, y que te va mirando lo que son las actividades básicas para la vida diaria y te va fijando la valoración, si procede o no, y en su caso uno de los tres lados. Y luego el INS pues va a través de las medidas de valoración médica de incapacidades y te fija el grado de parcial, total, absoluta o gran incapacidad, o si es permanente o invaliente, si es accidente de trabajo o enfermedad. Correcto. Pero cada uno va fijando lo que entiende. Bueno, que puede andar, que no puede andar, que es una tal, que no lo cual, que ve viendo un ojo, que la agudeza visual, la escala de que es tanto. Y a veces pues se dan criterios diversos. ¿Y qué hacen? Pues cada uno hace lo suyo. Es decir, ya, los míos han dicho esto, pues aquí nos mantenemos en esto. Y luego pasan cosas tales como que un taxista de Madrid, autónoma, por supuesto, se le quitó la licencia por el Ayuntamiento de Madrid, tiene una capacidad permanente total, y el Supremo le dijo, no, usted le ha quitado la licencia, pero es el mismo que tiene que decir, y como él le ha dicho que puede conducir, pues puede. Estas cosas pasan. Bueno, pues hay un deber de coordinación y colaboración que se impone desde la vía legal. Basta leer el artículo 3, letra K, de la Ley del Régimen Jurídico del Sector Público, Ley 40/2000. Pero es que el deber de coordinación también está previsto en la Constitución. El mismo precepto que prevé que las sentencias han de ser motivadas, el 103 es el que prevé que este deber de coordinación. Bueno, lo cierto es que las disfunciones son evidentes, pero yo creo además que hay unas disfunciones que tampoco hay mucho interés en modificarlas, y con esto ya terminaré. ¿Por qué? Porque, por ejemplo, en materia de prestaciones de seguridad social, las incapacidades, ya en el 1997 el legislador quiso hacer algo parecido al reglamento de enfermedades profesionales, es decir, por enfermedades y problemas de enfermedades y fijando grados o prestaciones. Y esto respondía a la reforma que en el texto refundido del 94 se produjo en el 97. Y esta es la misma es la idea que aparece también en el texto refundido del 2015. Lo que pasa es que como no se ha hecho nada, es lo que pasa años, más de 20, seguimos aplicando todos los días, los jueces de la sociedad, la disposición transitoria 26ª de la Ley General de la Seguridad Social vigente, que fija los conceptos de partida total, absoluta y de incapacidad, conforme lo establecido en aquella vieja normativa. Es más, hasta el punto es así que ni siquiera valoramos la valoración de las actividades básicas para la vida diaria que se ha podido hacer conforme a los tribunales previstos en la ley de dependencia a la hora de fijar, por ejemplo, la gran incapacidad y tantas otras situaciones. ¿Y qué pasa también con la equiparación que el artículo 4 de la Ley General de los Derechos de la Persona con Discapacidad y su Inclusión Social establece para las personas que tienen incapacidad permanente total, absoluta o gran incapacidad? Bueno, pues que el Supremo, bajo el curioso argumento de ultravires, que es un texto refundido y que supera la ley actualizante, pues dice que no sea esa equiparación, cuando esa equiparación deriva no solo del propio concepto de discapacidad que prevé la Convención, sino del propio que establece el artículo 4.1 de dicha ley general, y además cuando el artículo 5 dice que los efectos de esa ley, en todo caso, y se consigue más en todo caso, y es a todos los efectos, ya dice que es en relaciones de administrado con la administración pública, etc. Bueno, y en definitiva, ¿esto va a cambiar? Pues yo también creo que es bastante difícil, y creo que técnicamente no sería tan difícil. Es decir, por ejemplo, esto del artículo 4, la equiparación de IPT, IPA y GI con personas con discapacidad, bueno, para superar el argumento del Supremo, basta con un grupo parlamentario convence a los demás de que cualquier reforma legislativa, por vía de una adicional, se diga directamente con rango de ley esto, y no a través de un texto refundido, ¿verdad? O el tema de la coordinación. Pues fijar normativamente en cada una de las prestaciones que ha de ser tenida en cuenta lo que otras administraciones hayan fijado con carácter previo, etcétera. Sé que he ido muy rápido, me han dicho que fuese rápido, intento terminar a tiempo. Bueno, muchas gracias, a su disposición. Muchas gracias, Juan Carlos. Como siempre, has introducido tantas cuestiones a la exposición que no podemos, con solamente una intervención de 10 minutos no sería suficiente para abordar. I igualment amb la intervenció de la Sílvia, m'ha semblat, tot i que s'ha anat tallant, jo li he seguit bastant bé i em sembla que també els temes que apunta són molt importants. Hi havia una pregunta
però més que una pregunta era una afirmació que, en tot cas, jo penso que es pot traslladar, no cal que la contesti Sílvia, que es pot traslladar a la taula següent, que en el xat deia que la legislació catalana no existeix la curatela de majors d'edat. Com que ara es tractarà en la següent taula sobre el tema de la llei catalana, jo penso que potser és una pregunta que ja podia ser la introducció de la següent taula i així intentem mantenir els temps. No, Sílvia, si vols dir alguna cosa o si no, ho deixem directament. Ja ho he deixat aquest tema per la següent taula, jo. Molt bé, doncs gràcies. Doncs ho deixem per la següent taula i moltes gràcies al Centre d'Estudis Jurídics i al Consell per donar-nos, diguem, des de l'àmbit de la judicatura aquesta possibilitat d'exposar la visió que tenim i la problemàtica que veiem, fins i tot la problemàtica que veiem des dels propis jutjats i des de les pròpies funcions que desenvolupem. I bueno, esperem seguir col·laborant amb aquestes coses. Gràcies. Bon dia a tots, bon dia a tothom. Soc Joan Carles Ullà i Favaró, que soc el presentador i moderador d'aquesta ponència. Vull agrair al Departament de Justícia de la Generalitat i al Consell de Col·legis d'Advocats de Catalunya que ens hagi convidat a participar en aquesta jornada. Perdó, així com el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, que com a institució anfitriona ens permet celebrar aquest acte. La present ponència es centra en el Decret Llei 19/2021, pel qual s'adapta al Codi Civil de Catalunya la reforma del procediment legal de capacitat. Decret Llei que, per cert, va ser convalidat pel Parlament el passat dia 4 d'octubre. Ha de quedar molt clar que és la normativa que s'aplica a Catalunya, atès que la Generalitat té competència plena en aquesta matèria, si més no, en matèria de dret civil substantiu, amb la part processal sí que seria d'aplicació, doncs, la llei 8/2021 estatal. Em limitaré a fer una breu introducció. Aquest decret llei coincideix en el temps, va entrar en vigor el dia 3 de setembre, com vostès saben, amb l'entrada en vigor també d'aquesta mateixa llei estatal 8/2021. Són normes semblants, però no iguals. Hi ha diferències rellevants. S'ha parlat de canvi de paradigma, del canvi de paradigma que significa, en definitiva, la Convenció de Nacions Unides de 2006, en el que es basen, s'inspiren totalment i directament, és la incorporació en definitiva d'aquesta convenció al nostre ordenament, tant aquesta llei estatal com el Decret Llei 19/2021 de Catalunya. En definitiva, passem, és un gir de 180 graus, un canvi de paradigma, com deia, passem d'un sistema d'incapacitació i de modificació de la capacitat de les persones a un sistema de suports. Però és un canvi a millor. El sistema tradicional de modificació de la capacitat, de representació legal, basat sobretot en la tutela i les altres institucions semblants, consolidat en el decurs dels segles, i certament era un sistema segur jurídicament, però amb el temps havia esdevingut obsolet i injust per a les persones amb discapacitat. El nou sistema és més flexible i també més just, com deia. Ja no es permet generalitzar com feia el sistema tradicional. S'ha de veure la situació de cada persona, tot partint de la presumpció de capacitat de tothom. Cas per cas, unes persones poden necessitar un suport puntual, altres un de més general, que pot ser d'una mena per un tipus d'actes i diferent per a d'altres. Només en un petit nombre de casos en què no es podrà esbrinar la voluntat de persona s'haurà de recórrer a mecanismes de representació. Per dir-ho gràficament, aquí el que es tracta és de fer un trajo a mida per a cada persona. La clau de volta de la reforma a Catalunya és identificar el sistema de suports amb la figura de l'assistència, que ja estava regulada en el nostre Codi Civil des de l'aprovació del llibre 2 en virtut de la llei 25/2010. L'assistència encaixa perfectament amb el sistema de suports. Assistir és recolzar, donar suport, no representar o completar la capacitat com en el sistema anterior. El legislador català de 2010 va ser pioner i ja va introduir una institució jurídica com aquesta, clarament inspirada en el conveni
de Nacions Unides de 2006. Ara s'ha modificat la regulació per encaixar-la millor i ubicar-la en el centre de la normativa de suports. Perdó. En la nova regulació poden sol·licitar l'assistència a les persones amb situació de discapacitat o, i això és important, o fins i tot persones que no estan pròpiament en aquesta situació, però que per les circumstàncies que siguin, d'edat o d'altres, consideren que necessiten un suport. L'assistència es pot constituir per la via judicial o notarial, voluntàriament per part de la pròpia persona que necessita el suport. En cas de la delació judicial, també la poden demanar les persones familiars directes que legitima la llei de jurisdicció voluntària si no s'ha constituït prèviament per la via extrajudicial. Les dues vies, judicial i notarial, són opcionals, alternatives. Vull dir que aquesta és una diferència amb la llei estatal en què la via judicial s'estableix com subsidiària de la voluntària o notarial. Però penso que és positiva l'alternativitat que ha introduït el legislador català, que trien, en definitiva, els ciutadans. La regla d'or del nou sistema, que deriva del mandat de l'ONU, és comptar amb la voluntat i preferències de la persona discapacitada o que necessita els suports, tant per la designació de l'assistent o assistents com per la realització d'actes jurídics i presa de possessió, de decisions. És la persona la que actua i manifesta la seva voluntat, encara que estigui en situació de discapacitat. Té un suport que l'ajuda a actuar, que li garanteix la igualtat de drets, però és ella la que pren decisions i celebra actes jurídics. És certament un canvi de perspectiva total. Quan hi hagin casos excepcionals en què la persona en situació de discapacitat no pugui expressar la seva voluntat, es podrà atribuir la representació a la persona que presta l'assistència. I aquí crec que també és important destacar que el notari també, per la nostra legislació notarial, quan la persona, diguem, es constata que no té discerniment, que no té capacitat natural, capacitat per entendre, diguem, allò que està en definitiva signant, aleshores se donen aquests mecanismes representatius i és per la via judicial per la que s'ha d'instrumentar aquests suports representatius. Tots som plenament conscients del canvi legislatiu tan important que significa la reforma. De totes maneres, l'impacte de l'aprovació de la reforma que significa el Decret Llei 19/2021 és molt més fort, menys fort o traumàtic del que a primera vista podria pensar-se. Aquí té força rellevància el joc de les disposicions transitòries. Recordem que la disposició transitòria segona disposa que hi ha un termini de 3 anys per revisar les tuteles, curateles i pàtries potestats prorrogades constituïdes abans de l'entrada en vigor del Decret Llei i adaptar-les al règim d'assistència. Ho poden sol·licitar el propi tutelat, el tutor o els pares que tinguin la pàtria potestat prorrogada o, en altre cas, farà la revisió d'ofici al jutge o a iniciativa del Ministeri Fiscal. En conseqüència, en tal no hagin estat revisades, durant aquest període de 3 anys, aquestes tuteles, curateles i pàtries potestats prorrogades, que són moltes, milers, constituïdes abans l'entrada en vigor del Decret Llei, segueixen perfectament vigents i es regeixen pels articles del Codi que regulen la tutela, curatela i pàtria potestat prorrogada que no han estat derogats en aquests efectes. Segons la mateixa disposició transitòria segona, regla primera, a partir d'ara ja no es poden constituir noves tuteles, curateles ni pàtria potestat prorrogada per als majors d'edat. Necessàriament, s'ha d'anar al règim de suports a través de l'assistència, sigui a través de la via notarial o judicial. Abans es feia una mica, els han passat l'encàrrec de l'anterior ponència de si era, si a Catalunya es podia constituir a partir d'ara una curatela. Entenc que no. O sigui, realment, com deia, aquesta disposició transitòria diu que a partir d'aquest moment no es poden constituir. S'ha de canalitzar els suports a través de l'assistència. Queda ara, com ara després els hi comentarà la ponent, tota la reforma més definitiva en què s'està treballant, però vaja, aquesta és, en principi, tant la normativa vigent a través del Decret Llei com, en principi, com deia, la línia que s'està seguint aquí amb tota aquesta reforma a Catalunya. Sí que es poden seguir constituint
tuteles per als menors d'edat que regiran per les normes del Codi relatives a la tutela, que segueixen vigent. I per la meva part, ja acabo, portem ja unes setmanes des de l'entrada en vigor del decret llei i no es percep cap problema destacable. Abans, al contrari, a les notaries, que és el que jo els puc parlar sobretot, mica en mica comencem a autoritzar les primeres escriptures d'assistència. Normalitat en aquest sentit, com no podia ser d'altra manera. Percebo en principi que també el mateix podem dir en els jutjats. El decret llei ha estat elaborat a Catalunya pel Departament de Justícia a través fonamentalment de la Comissió de Codificació. Tant la Direcció General de Dret com la mateixa direcció de la Comissió han participat molt activament, hem participat en aquesta important reforma legal. Però aquí els he de dir que un pes molt important, molt principal dins dels treballs l'ha portat sobretot la ponent que ara a continuació intervindrà, la catedràtica de Dret Civil de la Universitat Autònoma de Barcelona, senyora Carmen Gete Alonso, presidenta de la secció de Persona i Família de la Comissió de Codificació de Catalunya. La doctora Gete ha dirigit un grup de treball que va estar doncs, elaborant aquest estiu i diguem, confegint els treballs del decret llei i la seva secció ja té, com els deia, força avançats els treballs d'un esborrany d'avantprojecte de llei que de manera més àmplia i completa vindrà a regular en el futur aquesta matèria, com els he dit abans. Lògicament, no faré ara una presentació de la doctora Gete, acadèmica de molt prestigi, que tots coneixem sobradament a través dels seus valuosos estudis i manuals de dret civil, tot un clàssic de la nostra disciplina. És la persona més indicada per a parlar del decret llei 19/2021. I sense més, li dono la paraula. Gràcies. Moltes gràcies, Joan Carles. Moltes gràcies també al Centre d'Estudis per haver pensat en mi per a desenvolupar aquesta ponència sobre... Jo l'he titulat el nou... Ai, què passa? Ah, el nou model de capacitat, perquè crec que és això el que hem d'assumir tots i totes. I que és, a més, el més difícil. Segurament el que ara exposaré... Ara no està el PowerPoint, sí? Ah, a veure si passa, sí. Segurament reiteraré conceptes que ja s'han dit per les anteriors persones que han parlat, però intentaré fer-lo des d'una vessant, i perdonin en aquest sentit, intentaré que sigui didàctic, perquè ens quedin molt clars els conceptes, que això ens convé molt bé. A veure, la Convenció del 2006, com ja s'ha dit aquí reiteradament, estableix un canvi i molt, molt, molt important per el que es refereix a l'àmbit jurídic, als conceptes, sobretot aquells que fan referència a la situació de la persona, la situació de la persona dins de l'ordenament jurídic i com subjecte dels drets. I aquests principis tenen especial rellevància, no sols per el que s'ha dit ara fins ara, sinó a més perquè per el que afecta als països com el nostre de l'àmbit del civil law, no els països anglosaxons, té, a més, ha tingut la repercussió en les pròpies, diríem, bases o principis dels que ens havien donat, que havien après en aquest tema de la capacitat. I enllaço amb el que està aquí en la presentació. Primer principi, el principi de la Convenció, que s'ha dit capacitat jurídica. En conseqüència, el reconeixement de la capacitat jurídica a qualsevol persona, en dependència de la seva situació i circumstàncies, pressuposa, o sigui, té com a conseqüència l'eliminació completa de la incapacitació, del concepte d'incapacitació del nostre ordenament jurídic i de qualsevol llei. Bé,
Hem de tindre en la capacitat jurídica, perquè fins ara estem parlant de capacitat jurídica. I en els ordenaments que de l'àrea del civil law, al que pertany el nostre, el català, el francès, l'italià, no així els anglosaxons, nosaltres fèiem una distinció molt important que era bàsica i en la que jo he suspès a moltes persones per no saber distingir entre la capacitat jurídica i la capacitat d'obrar. Tu deies, home, nosaltres distingim capacitat jurídica, titularitat de drets, capacitat d'obra, exercici dels drets. Què passa? Això jo penso que s'ha d'explicar, perquè si no, en les persones de l'àmbit jurídic, quan ens diuen totes les persones tenen capacitat jurídica, dius, vale, la Convenció no et diu res nou, perquè nosaltres ja reconeixíem la capacitat jurídica de tota persona, però és que és més, i és més per una qüestió molt important, però que no s'ha cuidat, que és el tema de la traducció. El que diu la Convenció és diu legal capacity, o sigui, capacitat legal, no capacity, i s'ha traduït com capacitat jurídica. Per què dic això? Perquè el que diu la Convenció és ara ja no distingim capacitat jurídica i d'obrar, només la capacitat que l'ordenament jurídic reconeix a qualsevol persona, l'anomenem capacitat jurídica. O sigui, desapareix la capacitat d'obrar. El que passa és que la Convenció diu, és veritat, hi ha persones, o sigui, perquè una persona pugui exercitar els seus drets, a lo millor necessita d'un suport o d'una ajuda que no troba en la societat. I és la societat, com abans explicava, és la societat, a través de les seves poders, la que ha de facilitar la creació d'aquests suports. Ha de garantir que aquesta capacitat jurídica la pugui exercir, igual que les demés persones. Bé, o sigui que la primera qüestió és aquesta, d'enteniment. Quan parlem de capacitat jurídica, o sigui, en el nostre entendiment, és capacitat jurídica i d'obrar. O sigui, tota persona, o sigui, això suposa el següent. Una persona amb discapacitat, sigui quina sigui la seva discapacitat, pot exercir els seus drets. Una altra qüestió és que per a l'exercici d'aquests drets necessiti suports, que és precisament a lo que obliga la Convenció. Segon principi, que és derivat, que en realitat no hi ha una jerarquia, el reconeixement de drets. El reconeixement de tots els drets, o sigui, la persona discapacitada té els mateixos drets que la persona amb discapacitat té els mateixos drets que les demés persones. Això, quina és la conseqüència legal a la norma? Que s'elimina la representació legal. Que ara no pot haver-hi una representació, o sigui, no és hàbil l'instrument de la representació legal. Per què? Perquè la representació legal implica d'entrada l'eliminació del dret de la persona, que és el que ella pugui decidir i pugui actuar per si. Una qüestió, aquí no l'he posat, però prèvia i important. Aquest reconeixement de drets, aquest reconeixement de capacitat jurídica i aquests principis, la Convenció està pensada bàsicament per a persones majors d'edat. Els menors d'edat, la situació del menor d'edat reconeix els seus drets, però en canvi queden fora de la Convenció, queden fora d'aquests suports, que això és l'altre pas que s'ha de donar, jo penso, perquè distingir entre majors i menors d'edat són discapacitats o són discapacitats. Bé, o sigui, que segon principi, reconeixement. Tercer principi, autonomia. L'autonomia, que també s'ha parlat aquí, l'autonomia des del punt de vista jurídic suposa poder de decisió, poder d'expressió de la voluntat, però no solament emetre la voluntat, sinó que aquesta voluntat sigui tinguda en compte i tingui eficàcia, tant en un sentit com en un altre. És a dir, el que és molt difícil d'entendre.
En principi, perquè teòricament sí que és fàcil dir una persona vol otorgar una compraventa, té una discapacitat intel·lectual que potser no és prou perquè no pot comprendre la terminologia o la transcendència de l'acte jurídic que està realitzant. Necessita un suport. Vale. Si lo té, molt bé. I si no lo té i no lo vol, què passa? Doncs perquè en principi, salvo que sigui realment una situació que s'haurà de valorar en cada moment, en principi, si una persona no vol tenir un suport i vol actuar ella de manera autònoma i d'acord amb uns mínims, diríem, i de valoració que fa, pues, en el seu cas, el notari o la notària, si considera que sí, que per lo important d'aquest acte té prou coneixement, doncs pot actuar per si mateixa sin necessitat de suport. I inclús també, tot i que necessiti un suport, si no lo vol, no se pot imposar coactivament. El que ha fet la sentència del Tribunal Suprem de setembre de 2021, que una persona a la que li reconeix la capacitat, després de reconèixer la capacitat, diu que sap perfectament que sí, que té aquest problema, no sé què, no sé quant, i dius, bueno, no importa, et someto a una curatela. I d'una manera semblant també una sentència d'un jutjat d'Hospitalet en un síndrome de Down que també li imposa. Bueno, no m'entretinc, bueno, per poder estar en hora. O sigui, autonomia. L'autonomia implica aquesta llibertat de la persona, implica que els nous suports han d'estar fundats en, com diu bueno, s'ha dit abans, no? En la voluntat, els drets i la dignitat de la persona. O sigui que quan dissenyem aquests suports és necessari tenir en compte això, la voluntat de què és la persona, la pròpia persona afectada. Nosaltres en la comissió l'anomenem persona concernida, és la que voluntàriament ha de dir quin suport vol i a què persones vol que l'assisteixen, no? Els seus drets i la seva dignitat. I després, el quart principi del que, bueno, avui no s'ha parlat gaire, que és el tema de la desjudicialització. O sigui, no sol... O sigui, la finalitat de la Convenció no ha estat només dir reconèixer els drets, l'autonomia i tal, sinó, i instaurar un model social, sinó que aquest model social comporta que la intervenció judicial ha de ser mínima, que en tot cas acudim als tribunals per a les qüestions, quan ja no sigui possible una altra via, i sobretot el que obliga l'article 12 de la Convenció és per al tema dels controls, perquè un control hi haurà, i la salvaguarda. O sigui, tots aquells mitjans per a veure si realment el que s'ha establert en aquest cas concret funciona o no funciona. No? Això són els pressupostos de la llei estatal, de la Convenció. Breument, la llei estatal, la 8/2021. M'importa fer referència a ella per diverses qüestions i perquè sapiguem aplicar el nostre dret bé, que abans la consellera crec que ha estat la que ha comentat que, diríem, hem d'aplicar el nostre dret i no hem d'aplicar. I aquí, en aquesta matèria, hem d'aplicar el nostre dret. La modificació espanyola, la llei estatal 8/2021, modifica el Codi Civil espanyol. Aquesta modificació del Codi Civil espanyol no afecta a les institucions catalanes. Nosaltres, el llibre segon està regulat i abastament les institucions en aquest moment són institucions de protecció de la persona i les regles bàsiques. Això, de moment, pues, està igual, no s'ha derogat.
Una altra qüestió és que després, diríem, a l'empar de la Constitució, de la Convenció, nosaltres fent una interpretació conforme a ella, no? Però no a través del Codi Civil. Vale. L'altra vessant modificativa de la llei estatal és el tema dels procediments. Els procediments, doncs, com ens he explicat, obligadament s'havia d'eliminar el procés d'incapacitació. S'han substituït per els procediments de suport. I, bàsicament, la legislació espanyola preveu dos vies processals. La primera, que seria la natural, la de jurisdicció voluntària, i després una via processal de la llei d'enjudiciament civil, un procediment contenciós. No sóc jo, però l'he sentit a expertes processalistes que diuen que aquesta doble via és un error. I és un error perquè, doncs, i que això causarà problemes. Jo no ho sé, això és la classe judicial la que l'ha de dir. Per què? Perquè resulta que el que comença sempre voluntàriament, una justícia voluntària, a la mínima de que una de les persones que intervingui, que potser no és la pròpia persona afectada, sinó simplement és el pare o la mare que suposa el que diu el fill, que ell vol no sé què, però això, ja van a la jurisdicció contenciosa. I ahir ja la tenim una altra vegada, diríem, no sé si, no, espero que no en la mateixa situació que en el sistema anterior. Però bueno, els processalistes en general són molt crítics en aquesta doble via. Lo esperable és que després a la pràctica això doncs, es faci bé. No? Però bueno, aquesta via judicial sí que ens afecta perquè no tenim competència en matèria processal. Per tant, a partir de l'entrada en vigor de la llei estatal, desapareguts els procediments d'incapacitació, què passava aquí en Catalunya? Bueno, pues que no teníem una regulació, dic abans del decret, no? No tenien una regulació que ens digués, sí, bueno, ara si alguna persona demana judicialment a través de la via de jurisdicció voluntària un suport, què és el que ha d'aplicar? El jutge o el letrat, en aquest cas, el letrat de l'administració de justícia. Doncs, i per això es va fer el decret. Es va fer perquè no es podia ni es pot, evidentment, ni directa ni per via supletòria, en cap cas no es podia aplicar les normes del Codi Civil perquè tenien les nostres pròpies. I llavors, clar, això va ser perquè la Comissió de Comodificació ja va advertir i van dir, escolteu, hem de regular, ni que sigui transitoriament. Com que la comissió porta treballant això doncs des de l'any 2018, doncs, bueno, les regles més o menys generals de lo que serà la futura regulació ja les tenim i són les que estan en aquest decret llei. Llavors, per acabar amb la llei estatal. En la llei estatal, com s'ha explicat aquí, la institució bàsica és la curatela i està complementada una curatela que l'han reformat i jo sempre explico que és una curatela que l'han copiat de la curatela que nosaltres teníem al Codi Civil de Catalunya. Això és segur, perquè nosaltres teníem una curatela que era molt flexible, que era possible la representació, i és la que ara ha recollit el Codi Civil. I es complementa amb la figura del defensor judicial. I després, jo ho he posat entre cometes, perquè em sembla una barbaritat jurídica, han institucionalitzat la guarda de fet. Perquè diuen que no cal que l'institut, si és una guarda de fet, si és l'entorn familiar, si és l'entorn comunitari el que dona suport a la persona, doncs la guarda de fet en regles mínimes ja és suficient per cobrir la funció que es vol. No? Però bueno, aquest és el panorama en el Codi Civil espanyol i després, ja com s'ha explicat, sí que existeix la possibilitat d'una representació legal però en casos molt excepcionals. No? En aquest panorama, ara... això no passa? Podeu passar? Sí. Ah, ja està. Bueno,
A veure, en aquest panorama, doncs ara vaig a parlar del decret. Per què es publica? Bueno, ja l'he explicat. No? Desapareguda la incapacitació, era necessari una norma substantiva que diguessi els criteris o que donessin els criteris, sobretot en els tribunals, per a aquelles persones que volguessin acudir als tribunals per a veure quin era el suport que podien demanar. I això és perquè es publica. I per a què? Per a dotar precisament d'aquests instruments. Això, diríem, aquest decret llei, com ja he explicat, no s'elabora en el buit, sinó que s'elabora prenent com a fonament els treballs de la secció de persona i família, de la comissió de codificació. Nosaltres ja havíem, dins de la comissió, portem des de l'any 2018, tenim ja una revisió completa del capítol primer i segon, del títol primer del llibre segon, que són, diríem, són els capítols que recullen les regles generals de la capacitat, que ja estan absolutament adaptats, i aquesta reforma s'incorporarà en un avantprojecte que en aquest moment està en tràmit i que, bueno, esperem que en aquest any es pugui publicar juntament amb altres reformes d'altres llibres del Codi Civil. I després, en aquest moment, estem treballant ja en l'altre títol, en el títol segon, que és el títol del referent a les que ara s'anomenen institucions de protecció de la persona, per tard d'adaptar-la. I amb aquesta finalitat es van elaborar unes bases de reforma del Codi Civil en matèria de suport a l'exercici de la capacitat jurídica, que són unes bases que es van elaborar per la comissió, però en la que han participat molt activament tots les fundacions, associacions, organismes i persones de l'àmbit jurídic, tant de l'àmbit de la judicatura, de la fiscalia, que tracten aquesta matèria, no? S'han elaborat conjuntament i aquestes bases, diríem, inclús crec que hi ha algun tipus de publicitat d'elles i és en funció de les quals fem la comissió aquest desenvolupament, no? I posava tempos del decret. A veure, el decret dona resposta a una situació de transitorietat. No m'agrada exactament la paraula transitorietat, però bueno, la idea és aquesta, de que no és definitiu i que, diríem, durarà o es mantindrà mentre no s'aprovi, pues, aquesta nova refacció del propi Codi Civil, no? Quins són els principis en els que, o sigui, es basa aquest decret, però que també són principis que en la comissió tenim en compte de cara a aquesta modificació del Codi Civil. Primer, el dret al suport, que del que ja s'ha parlat aquí. El Josep Maria n'ha parlat, o sigui, el suport no és un dret de la persona, perquè en aquest model la persona que té capacitat jurídica, però que per a exercir els seus drets necessita d'un suport, la societat ha de tenir previst aquest suport. O sigui, dret al suport. Com deia, diríem, això es predica de les persones majors d'edat. Es deixa fora les persones menors d'edat. Per què? Perquè en principi, bueno, i això també l'ha fet la convenció, en principi es pensa que les persones menors d'edat, bueno, es pensa, la situació de les persones menors d'edat que estan sotmeses a la potestat parental i que, bueno, com la potestat parental i com la persona menor d'edat, doncs és una persona que va adquirint la seva capacitat natural, se va desenvolupant al llarg de la seva vida fins a l'edat arbitrària de la majoria d'edat dels 18 anys, doncs, bueno,
aquesta situació ja ens val. De totes formes, la següent reforma, després de la discapacitat, serà aquesta. Jo penso en el tema de la persona menor d'edat. Però bueno, ara fixem-nos simplement en la discapacitat i les persones majors d'edat. Primer principi. Segon principi, dirien. El suport s'ha de tenir, el dret a exigir un suport neix de la necessitat, del sol que té la persona d'aquest suport. No necessita... la repetició. Si necessita el suport, l'ha de tenir, ha de poder comptar amb ell. No ha de justificar res més. Aquest suport ha de ser proporcional. Un dels criteris d'aquest suport és el de la proporcionalitat. Això vol dir, s'ha dit aquí, el vestit a mida. Cada persona necessita, tindrà dret al suport en proporció a les circumstàncies, no les circumstàncies, les necessitats que tingui ella, no? I la situació de cada persona. El suport està basat en la voluntarietat. Primer, en el que compta és la voluntat de la persona. No representa, no, en cap cas, salvo de manera extraordinària, aquest suport ha de suposar imposar la representació de la persona. I després l'altra que també s'ha dit aquí, l'eliminació de l'interès. No s'ha de decidir en funció de lo que sigui l'interès de la persona. En canvi, en la situació de minoria d'edat parla de l'interès superior del menor, no? Però i aquí, en les institucions actuals que tenim vigent, es parlava de protecció de la persona, d'allò que sigui millor, d'allò que sigui més convenient. Bé, això ha de desaparèixer. Això ha desaparegut. Del menor d'edat encara no, però per a les persones majors d'edat no és el que sigui millor o el que sigui pitjor. A lo millor el que decideix la persona, com abans deia, era no tenir cap suport, tot i que tothom li digui que sí, que necessita aquest suport. Però si no lo vol, no lo vol. No és... És la voluntat de la persona. Això costarà molt. És una altra de les qüestions que costarà molt. No és de dir... la persona vol voluntàriament aquest suport, però els altres l'aconsellen un altre. I RQR, que no, que aquest, doncs... Aquest. Després sí que podràs arribar a convèncer, si vols, no sé què i tal, però no es pot imposar. I no es pot imposar en funció d'un interès que moltes vegades era l'interès no de la persona a la que es protegia, sinó de la persona protectora. Tercer principi, enfocament de grup i comunitari. A veure... Importància dels suports no formalitzats. Això és una idea, diríem, bàsica i clau per al funcionament diari dels suports a la persona amb discapacitat. Els suports no formalitzats són aquells que són conductes, pràctiques que es fan diàriament i a través de les quals els familiars, parents o les persones que conviuen amb la persona que té una discapacitat, doncs presten aquest suport, aquesta ajuda. Van des d'anar a buscar receptes, acompanyar el metge, fer una gestió bancària, qüestions de la vida ordinària, el que normalment entra dins del que fins ara dèiem que era la guarda de fet. Però que en realitat diríem és més correcte dins de la convenció dir no, guarda de fet, com abans deia, no s'ha de predicar de les persones majors d'edat, sinó suport, que té suports que no estan formalitzats perquè, diríem, no hi ha una decisió judicial, però tampoc, diríem, no s'ha atorgat formalment una escritura o un document públic en el qual es doni aquesta legitimació. Dic que és els suports no formalitzats
Són molt importants perquè, a més, sobretot, diríem, les persones que es troben en aquesta situació ens han fet veure d'una forma molt, molt, molt clara els membres de la Comissió de Codificació que, diríem, hi ha un entramat social, familiar, comunitari, de grups que funcionen per a les qüestions. I diríem, aquest suport sí que els regularem, però a diferència del Codi Civil espanyol, el que farem serà simplement fer els grans principis i, en tot cas, les salvaguardes a tenir en compte, però res més. O sigui, no es tracta d'institucionalitzar la figura. I amb això, aixant al quart punt, la institució bàsica en la que estem pensant és la institució de l'assistència. L'assistència no és una institució nova en el nostre ordenament jurídic perquè ja el llibre de persona i família l'any 2010 va introduir la figura de l'assistència. En aquell moment es va introduir, era el 2010, en previsió precisament de que s'havia de fer aquesta adaptació a la convenció, però clar, no es podia fer perquè mentre no es modificava el sistema processal, doncs l'única via que existia era la incapacitació. Però està allí en el Codi Civil. Crec que no hi ha una... No, a la pràctica, diríem, no s'ha practicat, perdó per la reiteració, massa. Salvo, crec, en les comarques de Girona. En Girona sí que les associacions i tal, o sigui, han estat molt atentes i han recomanat l'aplicació d'aquesta institució. Bé, què passa que en l'assistència no era que estava al Codi Civil? Doncs en el moment en què fa la reforma espanyola, l'assistència que es regula, pues, doncs, no era, la regulació no era suficient perquè precisament estava pensada dins tenint present un possible procediment d'incapacitació. I per això, doncs, bueno, vam pensar dins de la necessitat que havia de publicar el decret, doncs, com la institució bàsica és l'assistència, doncs, de moment, de manera transitòria, temporal, que abans he comentat, doncs, en aquest decret llei introduïm les regles bàsiques d'aquesta assistència en aquest període de temps fins que es reformi per complet la legislació. I això és el que hem fet en el decret. ¿Cuál es o quina és ja d'alguna forma, i ara ja m'endinso dins de lo que són, ja veu, els articles del... Són els articles del Codi Civil, però són els, bueno, los del decret, no? O sigui, la institució bàsica, que a més la idea és que també en la reforma, en els treballs que ara s'estan fent en la secció de la Comissió de Codificació, la idea és mantenir aquesta regulació. Clar, introduirem totes les modificacions o matisacions o que la pràctica ens digui o que digui això funciona, això no funciona, però bàsicament diríem això és el que serà definitiu, o sigui que ja tenim una... I això ja és molt important perquè simplement amb les situacions aquestes de fet que ja es fan i l'assistència i els poders preventius, perdó, que també tenim, però que queden tal com estan, es pot funcionar molt bé. O sigui, poden resoldre moltíssims dels problemes que es puguin plantejar de cara al suport de la persona. No? Però mentre el poder preventiu, la regulació que està ara és una regulació molt curta, però bueno, és prou suficient per a resoldre el problema. En canvi, com abans explicava, la de l'assistència no. A veure, qual és...
Primer diríem el concepte d'assistència, el concepte jurídic, la definició, la descripció que ens fa la norma. Bueno, és un mitjà de suport a l'exercici de la capacitat jurídica, entesa capacitat jurídica i d'obrar tota junta, no? Per mitjà del qual pues, la persona afectada designa a una persona o diverses persones. Inclús pot designar o sigui, que l'assistiran en aquest en l'àmbit que ella determini. Poden ser una o diverses persones. Inclús la norma preveu la possibilitat de que digui, bueno, jo nomeno assistenta a la meva dona i a la meva dona i al meu fill gran. I, però en el cas de que elles no puguin exercitar el que sigui, com a substitutos al meu germà i a la seva dona. O sigui, persones que l'assisteixen i inclús substituts d'aquestes persones. I la idea és aquesta, de que qui assisteix fa un suport a la capacitat jurídica. Quin suport? Doncs el que ella digui. Aquest suport pot ser en una generalitat d'actes com per actes concrets. Poden fer tant una... Bueno, no, això després teòricament és molt... Es pot explicar així, però després a la pràctica és més convenient que solament es faci una, no? Que comprengui tot. Però bueno, de fet, es pot designar una assistència per a l'àmbit per a les qüestions patrimonials, altra per a les qüestions personals i diferenciar. Una per a... inclús dins de cada àmbit, doncs, fer més concrecions, no? La norma preveu, o sigui, fa una diferència entre el que és l'assistència voluntària, el que diríem la voluntària, i la judicial. La voluntària és la formal, després parlo de que es fa a través de la via notarial, i la judicial a través del procediment, d'aquest procediment que està regulat. Designació judicial. Bueno, són dos, he fet aquí un resum, no?, per donar una idea de lo que regula aquest decret. La designació judicial té la característica, que a més ho diu expressament, i això s'ha d'entendre així, de que és subsidiària. O sigui, la pròpia norma diu que quan no hi ha un poder preventiu o no hi ha una altra voluntat de la persona, s'anirà a la via judicial. I, com et deia, diu, recull... clar, la norma que diu pot afectar a l'àmbit personal i a l'àmbit patrimonial és per orientar a l'autoritat judicial sobre quin ha de ser aquest contingut. Però en cap cas és un contingut tassat. Què vol dir que no és tassat? Doncs que, com s'ha parlat aquí, doncs en cada cas concret s'haurà de confeccionar el trajo. I això, és veritat, portarà molt més feina, sobretot en l'àmbit judicial, perquè no valdrà, com abans deia, l'article tal, diu tal, no sé, curatela o tutela. Actes que no pot realitzar, tal, tal. Se copia l'article i punt, ja està. No, ara no. Ara cada cas, per cas, s'ha de fer. I no és possible ni donar cap criteri a l'autoritat judicial perquè en funció del propi procediment, del coneixement que tingui, de la voluntat de la persona, arribaran a un acord i diran, pues serà, aquesta assistència serà per aquests actes, per aquells altres... Després, també excepcionalment, bueno, també la norma preveu que excepcionalment en aquells casos que siguin absolutament, o sigui, que no es pugui, podrà ser una assistència representativa, no? I l'autoritat judicial és, o sigui, la intervenció de judicial és senyés solament als supòsits d'abús, o sigui, el control és un control, una salvaguarda. En tot cas, o sigui, bueno,
s'ha de revisar d'ofici cada 3 anys i que excepcionalment es poden prorrogar fins a 6 anys. Bueno, són aquests articles. Això és la designació judicial. La designació notarial. Això és una novetat, perquè és una novetat que pot alleugerar i també simplificar molt la constitució d'un suport. És una via voluntària, però clar, havíem pensat en una via voluntària que tingui la suficient garantia i publicitat per a, efectivament, l'assistència pugui ser operativa i coneguda per totes les persones. Llavors, es va optar per la via notarial. La via notarial també, a través d'aquest dia, la persona simplement expressa la seva voluntat davant de notari i, diríem, la idea, salvant totes les distàncies, és que es passa a la classe notarial el control de l'aptitud de la persona i d'esbrinar quina és la seva voluntat en aquest punt, igual que passa quan s'atorga testament. Doncs, bueno, la idea és similar, però llavors, a través d'un document notarial, doncs es fa el nomenament de l'assistència amb el contingut que vulgui la persona. Quan les persones, i també la persona pot determinar quins controls vol establir, no? Si vol que la persona que l'assisteixi rendeixi comptes, si, també es pot. Quan poso aquí això de coexistència de suports és que poden existir diverses assistències notarials. Perquè, com abans deia, pues, l'assistència pot ser per a un àmbit concret i llavors l'únic límit és que siguin compatibles. En allò que siguin incompatibles, llavors les voluntàries s'entén que hi ha revocació. Bueno, s'entén, hi ha revocació quan siguin incompatibles i llavors la que val és la posterior. I, bueno, després també diríem supletòriament, doncs, en últim terme, com abans deia, sí que es preveu, diríem, de manera subsidiària, pues els possibles controls judicials. Però sempre és l'últim. Registres. Clar, és molt important de cara a la resta de persones el tenir coneixement de si existeix una assistència. I per això es preveu, això és completament constitucional, la inscripció en el registre civil, perquè també està prevista la llei espanyola, ja ho diu, a la 2021, la del registre civil, i també el registre que ara es diu denomenaments no testamentaris de suport a la capacitat jurídica. Llavors era el denomenaments de tuteles, no testamentari de tuteles, tal, tal. No, ara se l'ha canviat el nom, però bueno, el registre continua sent el mateix. Això era... Vale. La panoràmica, les regles generals en matèria de l'assistència, perquè es facin una idea de quina és la regulació. Després, simplement, dins de la idea de que abans les comentava, de que no la idea, el principi de que la persona és la que decideix, també és evident que si una persona efectua un acte jurídic, igual en el cas de la responsabilitat, la idea és la mateixa o el principi és el mateix, si intervé un acte jurídic, doncs l'obliga i aquest acte jurídic és eficaç. De manera que aquesta norma que es dedica a l'eficàcia dels actes, que és literalment el que diu el decret, aquesta norma el que regula únicament és el cas d'aquella persona que necessiti una assistència i que tingui nomenat una assistència i, en canvi, decideix aquesta persona fer aquest acte jurídic. No és que no tingui suport
i no lo vulgui i fa l'acte jurídic. Aquest, en principi, serà eficaç. Després ja lo invalidarem per error, per manca de consentiment, per el que vulguis, però haurem d'anar a la via dels vicis del consentiment. No, no, aquí és una persona que té una cita i que decideix. Clar, això lo ha de regular, no? Perquè pot semblar estrany. Per què aquí regulem i, en canvi, l'altre cas no? Perquè l'altre cas és com qualsevol persona, no? Són anul·lables, no? D'acord a la mesura voluntària, a instància de qui assisteix, o sigui, de la persona assistida i de les persones que succeeixin a títol hereditari en el termini de 4 anys. És el mateix termini que estableix el Codi Civil. I després passaré molt ràpidament per acabar en hora, perquè, bueno, de totes formes ja saps. A veure, les disposicions transitòries, que tractaré solament d'algunes, simplement a títol de recordatori, que les assistències constituïdes, perquè fins ara s'havien, com he dit, poques, però s'havien constituït assistències, de moment es mantenen, tal com estaven d'acord amb la regulació que li corresponia. El que passa que, diríem, el que s'ha d'aconsellar és que les adaptin, no? La segona, molt, molt, molt important, que es quedi en el cap. No es poden constituir per a les persones majors d'edat ni la tutela, ni la curatela, ni la potestat parental prorrogada i rehabilitada, però les constituïdes es mantenen fins a la revisió. Aquí hi ha una qüestió. Un d'aquests dies m'han preguntat. Llavors, això suposa que els pares que tenen la potestat prorrogada o el tutor continuen tenint la representació legal? Jo m'inclinaria per dir que no. El que passa és que jo no sé si se va a la notaria o si se va al banc, doncs el director de la sucursal o el notari lo admetrà. Per tant, el consell és que continua anant el pare i la mare si tenen la potestat prorrogada, però juntament amb la persona concernida, que no ho facin individualment. Jo entenc que la representació legal està extingida, perquè aquí, aunque la norma no lo diu clarament, i bueno, la revisió s'ha de fer aquí. La norma catalana el que ha fet és per evitar problemes i disfuncions, doncs recollir els mateixos terminis que estableix la legislació espanyola. El consell ara és que, efectivament, de manera voluntària, totes les persones que en aquests moments siguin tutores o tinguin potestats facin immediatament la revisió. Perquè en el moment que ho facin, després tenen un any l'autoritat judicial per a resoldre. Si no, després estan els 3 anys. I ja hem vist que un dels problemes, que realment és un problema, però això no és un problema només nostre, sinó que és de tota la judicatura, és que no hi ha mitjans econòmics per fer front a això. No? Però el consell és que ho facin de manera que no esperin. Algo que no s'ha parlat aquí, que no s'ha parlat, el tema de la prodigalitat. La prodigalitat ha desaparegut. També les he d'explicar que la prodigalitat va desaparèixer del text del Codi de la modificació que es feia al text espanyol en virtut d'una esmena que es va presentar per iniciativa de la Comissió de Codificació, perquè en el text originari, en el projecte originari, la mantenien i ens semblava que era un despropòsit. Bueno, el cas és que la prodigalitat ha desaparegut. I les persones que estan judicialment pròdigues poden demanar en qualsevol moment l'extinció de la tutela. Quan diu que de moment es mantenen les regles del Codi Civil de Catalunya de la curatela de persona pròdiga, però aquí també, diríem, el consell és que immediatament es demani una revisió d'aquesta situació, perquè hi ha algunes situacions de prodigalitat que potser doncs, és necessari demanar una mesura de suport, no ho sé. Però tenir-lo en compte també. Que ningú pensa, però hi ha unes quantes. Després, les delacions fetes per una mateixa persona. Era allò que es coneixia com l'autotutela.
Recordeu la tutela, jo que una persona deia que en el cas de que m'incapacitin vull que sigui mi tutor, tal, tal. Bueno, pues aquestes es manté, o sigui, aquesta com ja expressa la voluntat, el que passa que es mantenen, però es mantenen d'acord amb el nou ordre, diríem, no? O sigui, que ara ja no serà un tutor, sinó que serà un assistent. I s'aplica el que estableix el propi codi. I una altra cosa important a tenir en compte, pot resultar obvi, però mentre es preparava això vaig pensar que era important també, que és que totes, o sigui, és la de la disposició final tercera, totes les referències que la normativa vigent refereix a la catalana faci a la tutela, a la curatela i la potestat, per a les persones majors, s'ha d'entendre que es fan al nou règim de mesures de suport a les persones amb discapacitat. O sigui, el nou règim de mesures de suport en aquest moment és, per una banda, poders preventius, per altra banda, l'assistència. I el que més desapareix, o sigui que ara... I tot aquell... s'haurà de fer la... Bueno, si cal fer una interpretació, s'haurà de fer d'acord amb la nova regla. I em sembla que ja està. Vinga, ja estic en el temps, d'acord. Molt bé. Em sembla que estem totalment en temps. Ens havien dit que havíem d'acabar doncs, aquesta ponència a I-40. Bueno, ens han passat molt pocs minuts. La doctora Fekete doncs, ha fet una exhaustiva i penso que bastant profunda aproximació i dissecció del decret llei, els diferents aspectes que planteja. I, en principi, bueno, donaríem per acabada aquesta ponència. No sé si els organitzadors hi ha alguna pregunta, alguna qüestió que ens vulguin traslladar. Però penso que s'ha fet un repàs bastant, bastant important a tots els diferents aspectes que planteja el decret llei. Doncs per la nostra part, donaríem per acabada la ponència i moltes gràcies a Carme Geta, la doctora Geta, per la seva intervenció. Amb el tema de la designació judicial, quan ha parlat de designació voluntària sí que ha deixat clar que es pot designar una, dues, diverses persones i fins i tot de forma substitució, és a dir, amb previsió de substitució. Llavors, la designació judicial també es preveu això perquè, clar, el 222, apartat 25, ve a establir que la designació de tutor és per una sola persona i que només es preveu en el règim anterior en dos casos molt concrets que sigui més d'una persona, perquè de fet després, com bé ha dit, malgrat es pugui fer de forma plural, després no hi ha molts problemes a l'hora de complir-se que siguin més persones. Llavors, amb aquesta nova llei, és a dir, amb aquest nou règim jurídic, es podria nomenar judicialment en sentència més d'un assistent? Sí, jo entenc que sí, perquè la norma ho deixa obert. I la idea, i crec que ara parlo de memòria perquè no tinc ara en aquest moment, però sí que diu que en tot cas han de tenir en compte la voluntat i preferències de la persona, no? Llavors, si la persona vol... bueno, primer, cada jutge ha de mirar, valorar bé les circumstàncies i si, a més, la voluntat de la persona és que tingui dos... Sí. A veure, el problema que es plantejava abans era respecte de la tutela, no? Perquè sempre s'havia pensat, sempre es partia de la base, i ara faig una mica d'història jurídica, es partia de la base del tutor com una única persona que està era hereva de la concessió romana de la tutela, igual que la del pater familias, no? I sempre se pensava en una sola persona, que després la reforma del 83... va obrir a la possibilitat de dos tutors, però sempre molt restringidament, i que la llei catalana, en canvi, del 91, la de tutela i institucions tutelars, va obrir en el sentit de dir, bueno, pot haver-hi més d'un tutor, més de dues persones que exerciten la tutela, i inclús es pot diferenciar entre el tutor patrimonial i el tutor personal, etc. No? Però aquesta idea ara ha desaparegut, perquè la funció de qui assisteix és una funció
funció concreta, com vulgui la persona. Si la persona diu, jo per a les qüestions personals vull que judicialment enumerin aquest i per a que això tot, no hi ha problema, perquè, a veure, la tutela era una institució absorbent, absorbia tot, era molt, molt, en aquest sentit. I aquesta idea d'absorció total ha desaparegut. Llavors, automàticament també aquest prejudici que tenim, que és lògic perquè hem de canviar el concepte de, ui, dos persones és molt difícil, no, a la pràctica pot ser que sí, no? Però en principi seria fàcil, dius, si la persona vol dos, bueno, pues delimites les funcions de cada una. Hola, bon dia, moltes gràcies. Mira, no sé si és una pregunta que surt una mica de l'objecte de la sessió, però de la lectura del text de bases de la reforma del Codi Civil català, la que ha estat en informació pública, es limita la presa de decisions a l'àmbit jurídic, tant personal com patrimonial de la persona. Llavors, si atenem el concepte de persona amb discapacitat que apunta a la Convenció, en tant que engloba les persones amb discapacitat intel·lectual, psicosocial, física, sensorial... com pot ser que una reforma limiti l'àmbit d'actuació només a l'àmbit jurídic i, per exemple, exclogui de l'àmbit de decisió qualsevol decisió, per exemple, de l'àmbit sanitari, que dintre de la persona amb discapacitat que necessita suport, generalment és un àmbit on necessita aquella presa de decisions i aquell suport en aquell àmbit concret. Llavors, m'agradaria saber si, vista l'avantprojecte que recentment es publicarà, si d'alguna manera es pretén modificar en aquest sentit la norma o si no, d'alguna manera, com s'interpreta això? A veure, des del punt de vista jurídic, quan parlem de decisió de la persona i de metre la seva voluntat o de metre la seva decisió per actes jurídics, és perquè des del punt de vista jurídic nosaltres no podem normar actes que no siguin jurídics, sinó que siguin purament personals. Això per una banda, però és que per una altra banda tot de lo que tu em parles són de decisions en l'àmbit sanitari que són jurídiques, perquè i per lo tant estan incloses aquí. Una altra qüestió diferent, i les tenim en compte, i de fet ara en l'avantprojecte de la llei d'actualització hem adaptat l'article aquell que fa referència a la informació i al consentiment en l'àmbit de salut. Ara, dit això, la veritat, de veritat, aquest àmbit lo treballem, però tenim un límit, que és la legislació bàsica de l'Estat. La legislació i per això en molts punts és possible que es faci una remissió a la legislació, que aquesta no la podem tocar, però en el benentès sí, clar, que parlem, bueno, decisions en l'àmbit sanitari, ojo, decisions en l'àmbit sanitari és decisions referents a la salut de la persona. El dret a la salut, quan prens una decisió, és una decisió jurídica. No? O sigui, allò de diferència entre què és una decisió jurídica i què no és una decisió jurídica és aquella, diríem, que diríem, estaria emparada per una norma o per un dret, no? Que no és una decisió de tirar la pilota a la dreta o a l'esquerra, no? No sé si... Sí que és veritat, perquè a vegades fem molts compartiments i al final acabem... Alguna qüestió més? Una cosa que sí volia que quedessi molt clara és que és molt, molt, molt important que tots nosaltres, jo crec que aquí la major part de gent som de l'àmbit jurídic, no? No. Bueno, és igual. Però sobretot els juristes sí que tenim aquesta obligació o deure, que és que és molt important, la formació és important, però més important és per a aquella persona que ja estigui formada, la d'informació. La d'informar d'això, perquè la societat no s'ha enterat d'això. O sigui, i no es aconseguirà el canvi que volem si no s'informa i es fa difusió i perquè la gent doncs adopti aquesta nova conducta, perquè també és una nova conducta. Vale, ara donarem pas a una pregunta del xat de la sessió virtual. Ah.
Ens pregunten, i els procediments que han estat iniciats abans de l'entrada en vigor de la llei, com queden aquelles persones que abans de l'entrada en la llei han estat incapacitades i segueixen sense tenir nomenat tutor? Bé, això l'ha deixat molt clar la sentència del Tribunal Suprem, que en això, la primera sentència del setembre del Tribunal Suprem, en què es referia a un cas en què ja s'havia declarat incapacitada la persona, però es va deixar el nomenament de tutela o curatela, que és la per fer-la en el mes de setembre. En el mes de setembre ja havia entrat en vigor i la sentència aquesta del Suprem, ara no me recordo quina data és, crec que del 20 de setembre del 2021, dona una lliçó magistral d'això, o sigui que a partir del 3 de setembre, inclús tots aquells procediments, si no estaven del tot tancats, s'han d'adaptar a la nova situació. O sigui que si, per molt que estiguessi declarat, si no s'havia nomenat, ja no es pot nomenar ni tutela ni curatela, o sigui, s'han de fer conforme a la nova... Això és la disposició, una disposició transitòria, a més de la llei 8/2021, la llei estatal. Una altra pregunta ens diu, quin és el règim transitori a Catalunya dels poders preventius atorgats amb anterioritat a la llei? No hi ha cap règim transitori. El poder preventiu continua igual tal com era perquè no s'ha modificat. O sigui, l'única qüestió és que si aquest poder preventiu estava expressament atorgat lligat a una declaració d'incapacitació, això el que s'ha d'aconsellar és que es modifique. Però en principi el poder preventiu continua igual. No hi ha un règim transitori, no? O sigui, i si ja està en funcionament, doncs està en funcionament per allò que estava previst. La següent pregunta és, el protocol de cribatge abans d'iniciar un procés de modificació de la capacitat publicat per la Generalitat, entenc que queda anul·lat? Perdón, és que no el procediment... El protocol de cribatge abans d'iniciar un procés de modificació de la capacitat publicat per la Generalitat, entenc que queda anul·lat? S'ha d'actualitzar, sí. Hola, bon dia a tothom. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència, per tots els que heu aguantat fins a l'última sessió. Intentarem mantenir el nivell de tots els intervinents anteriors, que ha estat altíssim. Vull començar per donar agraïment al Centre d'Estudis. Vull donar i la felicitació a tots els que han organitzat. Vull agrair també al Consell de l'Advocacia de Catalunya per oferir la possibilitat d'estar aquí, al igual que a les entitats que tenen un conveni subscrit amb el Consell d'Advocacia, i és per això el motiu d'aquesta intervenció per part meva. Jo l'únic que faig és representar a dos estimats col·lectius dels que soc company i m'honora, tant al Consell d'Advocacia com a les entitats. Dit això, em passaré al castellà perquè les intervinents es connecten des de Madrid i fan servir la seva llengua mare i per tant els hi respectaré i per tant em passo al castellà. Hay dos momentos claves en la constitución de los apoyos, Pep lo ha explicado muy bien. El inicio, donde se empiezan a desplegar los efectos que establece la convención, y el final, que acaba con la inscripción en el registro civil, que es el mecanismo de publicidad establecido para saber que una persona está dotado de unos apoyos, ya sean voluntarios o judiciales. En esta sesión nos vamos a enfocar en el aspecto inicial, podríamos decir el Big Bang, donde se empiezan a desplegar los efectos, y si esto no se produce, estamos vulnerando toda la convención. Y es por ello que es tan importante la detección. Tres preguntas fundamentales que vamos a intentar responder con nuestras ponentes. ¿Cómo se detecta que una persona necesita apoyos? ¿Qué herramientas tenemos a disposición para darle esos apoyos? Y la gran novedad, ¿qué es la persona facilitadora y qué papel juega en el procedimiento, tanto si es judicial como si es notarial? Para responder a estas tres grandes preguntas y muchas otras, tenemos el honor de contar con dos
persones expertes de dilatada trajectòria. Són doña Inés Guerrero, que és psicòloga, facilitadora i és tècnica de projectes de plena inclusió, és experta en infància, en detecció precoç i en polítiques de reinserció de població reclusa. I contamos con la doctora Patricia Cuenca, que és doctora en Derecho i professora de Filosofia del Derecho a la Universitat Carlos III de Madrid, con una larguíssima trayectoria en la investigación de los derechos humanos en el Instituto Gregorio Peces Barba y específicamente en materia de derechos de la discapacidad, por lo menos hace más de 10 años que está escribiendo unos materiales y contribuciones y obras de todo tipo de gran calidad. Sin más, para que podáis disfrutar de su exposición, le doy paso a mi compañera Inés Guerrero. Le sugiero que utilice un cuarto de hora, le haré un gesto cuando haya pasado, para, si hay alguna pregunta, luego pues podemos resolverla. Inés, encantado, tienes la palabra. Buen día. Bueno, muchísimas gracias, Andrés. Muchísimas gracias a todos los ponentes y las ponentes que habéis participado a lo largo de la jornada. Ha sido muy interesante. Voy a compartir mi pantalla para que podáis seguir conmigo la presentación. Como decía Andrés, yo soy psicóloga, trabajo en Plena Inclusión España. He trabajado como facilitadora, especialmente en procesos penales y penitenciarios en los que he acompañado a personas con discapacidad intelectual o del desarrollo. Vamos a intentar dar respuesta a estas preguntas tan concretas que nos daba Andrés, aunque es verdad que la realidad en España es que estamos en un proceso de descubrimiento aún y esta figura, la figura del facilitador, es aún bastante desconocida. Entonces, bueno, en primer lugar, yo quería comentaros, simplemente pasar por encima de lo que es la organización de la que formo parte, Plena Inclusión. Es una confederación de ámbito estatal que está formada por 17 federaciones autonómicas, además de Ceuta y Melilla, y como veis, bueno, representamos a personas con discapacidad intelectual o del desarrollo y a sus familias en todo tipo de centros, recursos y servicios que están adheridos a nuestra confederación. Bueno, algunos mitos, ¿no?, que suele haber sobre las personas con discapacidad intelectual suelen ser que son personas que no tienen capacidad para decidir, ¿no?, algo que se tiene especial relevancia en el procedimiento del que estamos hablando, que se nota, ¿no?, que la discapacidad intelectual es algo que tú puedes ver a simple vista cuando tienes delante a una persona con estas necesidades de apoyo, que son incapaces de tomar decisiones sin que alguien les diga lo que tienen que hacer. Bueno, en realidad lo que nos gustaría transmitir hoy es un mensaje bastante sencillo pero importante, y es el hecho de que las personas con discapacidad intelectual simplemente son personas que tienen dificultades en habilidades adaptativas y necesidades de apoyo concretas. Es muy importante lo que ha comentado el primer ponente de la mañana, y es la relación entre el entorno y la persona. Esto, bueno, es un tema un poco técnico, pero simplemente a modo aclaratorio, está el grupo de personas con discapacidad en general, luego tendríamos lo que se denominan discapacidades cognitivas, y dentro de este grupo están las discapacidades del desarrollo, ¿de acuerdo? La discapacidad intelectual, la parálisis cerebral y los trastornos del espectro del autismo son algunos grupos de los que denominamos discapacidades del desarrollo. Es decir, una persona con un trastorno del espectro del autismo puede tener a su vez asociado una discapacidad intelectual o no, igual que ocurre con una persona con parálisis cerebral. ¿De acuerdo? Que puede tener asociada o no a esa parálisis cerebral una discapacidad intelectual. Como marco aclaratorio, para que si en algún procedimiento judicial tenéis delante, ¿no?, a una persona con alguna de estas características, podéis tener en cuenta que la discapacidad intelectual no es una característica inherente a otras discapacidades del desarrollo, aunque es verdad que la comorbilidad, el porcentaje de comorbilidad es alto. Bueno, una definición técnica de la discapacidad intelectual es una limitación en el funcionamiento intelectual y en la conducta adaptativa, ¿de acuerdo? Por conducta adaptativa entendemos pues habilidades que tienen que ver con el día a día, con la comunicación social, con lo que es el manejo de habilidades adaptativas. Esta limitación tiene que presentarse antes de los 18 años, ¿de acuerdo? Siempre que las necesidades de apoyo aparezcan después de los 18 años, estaríamos hablando de una discapacidad sobrevenida, que habría sido consecuencia de alguna situación vital que ha vivido la persona, pero ya no se consideraría dentro del grupo de personas con discapacidad intelectual o del desarrollo, aunque en muchos casos puede que las necesidades de apoyo fuesen muy semejantes, ¿de acuerdo? Podríamos estar hablando de gente con algún tipo de accidente, o gente con deterioro cognitivo por Alzheimer, y bueno, la población con discapacidad intelectual se calcula que es un 1% de la población, del total de la población española.
¿Cuáles son las dificultades con las que se encuentran normalmente las personas con discapacidad intelectual y más dentro de un procedimiento judicial? Como yo os he comentado, mi experiencia viene sobre todo del ámbito penal y penitenciario, pero es verdad que en el resto de procedimientos pues, he compartido experiencias con personas que comentan que al final la valoración forense que se hace no tiene en cuenta todas las características, ¿no?, que pueden rodear a la persona. Entonces, se suelen encontrar, las personas con discapacidad intelectual suelen tener dificultades para incardinar hechos en el espacio y el tiempo, ¿de acuerdo? Suele ayudarles tomar como referencia fechas significativas, como puede ser un cumpleaños de un familiar, navidades, verano, un poco algo que ayude a situar a la persona en el tiempo, porque es verdad que una de las mayores dificultades de estas personas está en el pensamiento abstracto. Es decir, si yo te hablo de términos generales de enero a diciembre y tú no tienes esta concepción dentro de tu imaginario, es bastante complejo que tú me sitúes en el tiempo o algo. Por eso si hay un elemento más emotivo que tiene que ver con relacionarlo con tu vida diaria, puede que sea más fácil para la persona situarse, ¿de acuerdo? Luego, normalmente hay una capacidad, como habéis visto, el grupo de personas con discapacidad intelectual o el desarrollo es enorme y por tanto la variabilidad es enorme, pero por lo general sí que las frases o preguntas complejas pueden generar más dificultades. Esto suele darse en un procedimiento judicial muy a menudo, por lo que la persona suele incurrir en contradicciones. Muchas veces hay un silencio en el que la persona está procesando la información y si interrumpimos este silencio puede que la persona se sienta presionada y o pierda la respuesta que estaba generando o simplemente prefiera no contestar ante la imposibilidad de generar una respuesta. La elaboración de respuestas, por supuesto, puede tomar más tiempo, ¿no?, que el de cualquier otra persona sin estas necesidades de apoyo. El ritmo del discurso puede ser más lento y luego pueden generarse dificultades o confusiones en el lenguaje, que puede que alguna persona que conozca el lenguaje que utiliza la persona, qué términos suele manejar, pueda ayudar a interpretar, ¿de acuerdo? Suelen tener dificultades también en la cuantificación, sobre todo de hechos muy concretos. Esto es pues, lo que hablábamos, la memoria a largo plazo y cuando son elementos tan abstractos es difícil, ¿no?, poder tener en cuenta estos elementos. Luego dificultades, ¿no?, ante situaciones nuevas, de cambio, lo que pueden generar inseguridades, sobre todo por el desconocimiento. Para las personas con discapacidad intelectual o del desarrollo, y en concreto para las personas con trastorno del espectro del autismo, es fundamental que podamos anticipar todo lo que va a ocurrir, que dispongan de la información de todos los pasos que van a tener que ir dando. Siempre recomendamos que sean frases sencillas, secuencias simples, pero que la persona pueda tener de aquí al tiempo que va a estar, por lo menos en el juzgado, que sepa con qué personas va a hablar, por qué va a hablar con ellas y cuál es el objetivo que tienen esas conversaciones. Y luego sí que suele ser también frecuente que den menos detalles o tengan dificultades cuando se les pide un relato libre de hechos. Suelen ser indicios negativos, ¿no?, en la credibilidad del testimonio. Como podéis ver, todas estas dificultades se relacionan directamente con lo que se espera de una persona que pasa por un procedimiento judicial de cualquier tipo, ¿no? Entonces la credibilidad de su testimonio muchas veces pues queda en entredicho por dificultades que no reciben los apoyos necesarios y por ello se da por hecho que la persona puede estar incurriendo en un delito. Otros de los aspectos que suelen caracterizar a las personas con discapacidad intelectual es que tienen una elevada deseabilidad social, por lo que suelen tener una tendencia a contestar lo que el entrevistador o entrevistadora, además si en este caso hablamos de una persona que ellos reconocen como un agente de la autoridad, ¿no?, pues todas las togas y todos los demás indumentaria que pueden llegar a hacer conducir a la persona a pensar que si esa persona le está preguntando eso es porque lo que quiere es una respuesta positiva. Entonces muchas veces no calibran las condiciones o qué consecuencias pueden tener estas respuestas y tienen una tendencia a agradar al entrevistador. Además también hay que tener en cuenta, ¿no?, que la mayoría de las personas con discapacidad intelectual o del desarrollo que pasen por este procedimiento seguramente hayan vivido en unos entornos bastante estandarizados de régimen de institución, no entendiéndolo como algo negativo, pero sí que es verdad que normalmente sus relaciones siempre se han dado no con iguales, sino con personas de apoyo que ellos han identificado como alguien que tiene cierta autoridad. Entonces es importante tener en cuenta, ¿no?, que hay cierta tendencia a agradar y que es bastante difícil para ellos generar situaciones de asertividad. Es muy complicado tener delante a una persona con discapacidad intelectual y no sugestionar su discurso. Y a la vez las preguntas abiertas nos pueden generar confusión, pero una pregunta muy cerrada nos puede condicionar totalmente lo que la persona quiere expresar. Entonces esto hay que tener bastante cuidado y es uno de los puntos por los que una persona
persona facilitadora puede ser fundamental en un procedimiento judicial para no contaminar el testimonio de la persona. Y luego la aquiescencia es una tendencia a responder en la misma línea en la que se formule la pregunta. Por esto que las preguntas cerradas, es verdad que, esto bueno, es psicología del testimonio básica, pero en una persona con discapacidad intelectual puede incidir todavía más efecto y contaminar totalmente el testimonio. Entonces, bueno, algunos trucos o ideas que solemos utilizar es incardinarlo en el tiempo, pero como pasó hace mucho tiempo, pasó hace poco tiempo, los conceptos de mucho y poco, lo que hablábamos, también son bastante abstractos. Entonces, situarlo, ir yendo de lo más abstracto a lo más concreto para ver en qué nivel la persona es capaz de reconocer el ambiente. Pero siempre dando la oportunidad de ir desde lo más abstracto, de lo más general, hasta ir acotando, porque cada persona es distinta y tendrá unas necesidades de apoyo distintas como tal. Bueno, esto es un poco lo que hablábamos. Hay estudios que hablan de que la credibilidad percibida de los testimonios de personas con discapacidad intelectual es menor que las de personas sin discapacidad intelectual. Y luego hay que tener en cuenta que la mayoría de instrumentos que tenemos para entrevistar, herramientas para validar la capacidad de testificar o de formar parte de un procedimiento judicial, no están adaptados a personas con discapacidad intelectual o del desarrollo, lo que genera una vulnerabilidad y, por supuesto, es un incumplimiento de sus derechos en tanto en cuanto no se tienen en cuenta sus necesidades de apoyo a lo largo del procedimiento. Aquí lo han comentado antes, es fundamental tener en cuenta que la discapacidad no es una característica intrínseca de la persona, sino que surge en su relación con el entorno. Es decir, si conseguimos que el entorno preste el apoyo que la persona necesita, esa situación de discapacidad desaparece. Aquí siempre hablamos, ¿no? Pues el ejemplo más obvio son las rampas. La accesibilidad universal no es ya una realidad. Una persona con discapacidad física puede acceder a cualquier edificio siempre que éste esté preparado para ello. También las personas ciegas, ¿no? Hace el lenguaje que ellos utilizan para leer, hace 200 años, si se hubiese preguntado si una persona con discapacidad visual podía leer, se habría dicho que no, no es cierto. Lo que pasa es que no teníamos el mecanismo que se ajustase a sus necesidades de apoyo. Bueno, algunos trucos para reconocer una persona con discapacidad intelectual, teniendo en cuenta que puede haber gente que no quiera reconocerlo o que no esté dispuesta a hacerlo público porque se sienta en situación de desigualdad, si esta circunstancia se da a conocer, es el hecho de preguntar si tiene algún tipo de certificado, tarjeta de discapacidad, si está, bueno, el registro civil, ¿no? Ahora la modificación de la capacidad de obrar, pues ahí también puede tener información, si tiene algún tipo de apoyo. También suele ayudar preguntarles por su trayectoria escolar, por en qué sitio trabajan, si trabajan en un centro especial de empleo, nos puede estar dando pistas también de que esta persona puede estar necesitando algún tipo de apoyo. También preguntar por si tiene algún tipo de persona de apoyo, de referencia, que sea importante para él o para ella y que le pueda hacer sentir más cómodo durante la entrevista, ¿no? Bueno, esta noticia que solemos poner es porque hace unos años nos llamó bastante la atención que salió un registro, ¿no?, en Policía Nacional. Aquí siempre, hoy no tenemos tiempo, pero nos gusta generar el debate, ¿no?, de hasta qué punto la ética de generar este tipo de registros es o no necesario, o bueno, habría que buscar otro tipo de sistemas de apoyo. Este es un anexo de un documento que al final os dejaré referenciado como uno de los recursos que tenemos en Plena Inclusión, que puede ser una ayuda para determinar que una persona puede tener una discapacidad intelectual o del desarrollo. Este cuestionario habla acerca de habilidades adaptativas, que es las que hemos comentado antes. Es verdad que el hecho de que se presenta dificultades en dos o más de las siguientes áreas, podemos estar ante una persona con discapacidad intelectual o del desarrollo, pero sería necesario avisar a un psicólogo especialista que pudiese tener una entrevista más en profundidad con la persona, ¿de acuerdo? Bueno, esto es simplemente un recordatorio muy rápido, pero siempre en este foro se ha sido bastante cuidadoso, pero es verdad que todavía nos encontramos ambientes en los que las personas tienen que ver vulnerados sus derechos simplemente por la denominación que se utiliza de ellos. Entonces, persona con discapacidad, persona sin discapacidad y bueno, demás términos que creo que ya son bastante sabidos por toda la gente que estáis aquí. Un poco un recorrido por el marco jurídico que ya se ha hecho, o sea que no creo que sea necesario detenernos más en él. Bueno, aquí son artículos que sí que creemos que es importante tener en cuenta, más allá de la Convención de los Derechos de las Personas con Discapacidad Intelectual y su artículo dedicado al acceso a la justicia, el ordenamiento jurídico español ya tiene artículos que reconocen el derecho de las personas con discapacidad intelectual o sin discapacidad intelectual, con cualquier tipo de dificultad para la comprensión del idioma, a que se le facilite la información en un lenguaje accesible, lenguaje comprensible, un lenguaje sencillo. Esto vemos que todavía no es una realidad. Según qué entornos, sabemos que es complejo, pero bueno, es importante no perder de vista el hecho de que es un derecho reconocido para todas las personas.
el papel de las personas con discapacidad intelectual como víctimas o denunciantes pues es bastante complejo porque suelen estar en entornos en los que tienen relaciones de poder que les complican poder acceder o incluso ser conscientes de la vulneración de derechos que están siendo conscientes. Para nosotros, cuando hemos empezado a trabajar directamente con las personas, sus derechos, ha sido un gran shock darnos cuenta de que cuando hablábamos de abusos sexuales o de abusos psicológicos, personas levantaban la mano y reconocían en su entorno este tipo de abusos y bueno, es necesario que las personas conozcan sus derechos para que los ejerzan, ¿no? Esto parece algo básico, pero que desde el movimiento asociativo estamos empezando a trabajar para que las personas sean conscientes de sus derechos. Suelen estar en una situación personal de exclusión, lo que también les dificulta, por supuesto, el acceso a según qué recursos. Puede que el agresor esté en el entorno. Este es un punto que nos resulta siempre importante, sobre todo en personas que tienen modificada la capacidad de obrar, o en este caso que puedan tener una curatela. Sabéis que la capacidad de denunciar depende del delito de tipo público, semipúblico, y bueno, hay muchas veces, incluso en las propias cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, se genera confusión a la hora de pensar que una persona que tiene la capacidad de obrar modificada no puede ejercer el derecho a denuncia si no va acompañado de su representante legal. Si yo quiero denunciar a mi representante legal y cuando voy a la comisaría me dicen que venga acompañado otro día de mi tutor, como podéis comprender, esto dificulta y hace que muchas personas pierdan por el camino la decisión que habían tomado. Por supuesto, los procesos todavía son bastante complejos y no están adaptados para que una persona con discapacidad pueda formar parte de ellos. Bueno, algunos datos, ¿no?, de las personas con discapacidad intelectual como víctimas. Como veis, los datos son tremendos. Entonces, bueno, pues es importante también tener en cuenta que según los datos que tenemos de denuncias, algo está pasando porque no está siendo correspondido el nivel de denuncias con los datos que tenemos sobre abusos. En mujeres, por supuesto, se complica la situación, la interseccionalidad hace que sea más complejo y bueno, el 80% de las mujeres con discapacidad son víctimas de violencia. Este es un dato tremendo que no tenemos que olvidar. Aquí hablábamos antes del delito público, semipúblico, la capacidad de consentir. Aquí sí que nos gusta detenernos porque es importante que se evitará en la medida de lo posible, así lo refleja la ley directamente, preguntar directamente a la persona con discapacidad intelectual si ha consentido o no, en este caso se habla de una relación sexual. Son términos abstractos y que la mayoría de víctimas no comprenden. Entonces se generan sentimientos de culpa, se revictimiza y esta es una parte muy importante que hay que tener en cuenta. No tomemos declaración a alguien si no estamos seguros de si tiene o no discapacidad intelectual y de si está comprendiendo, ¿no?, si estamos ajustándonos a sus necesidades de apoyo. Esto es fundamental. Bueno, el papel importante, ¿no?, ahora en la nueva legislación, las compañeras lo han contado desde un ámbito mucho más jurídico, pero es importante el papel de los letrados y letradas de Administración de Justicia, en este caso también para la solicitud del modelo de provisión de apoyos, que todavía está por definir cómo se implanta, pero que va a ser una figura importante, por lo que los letrados y letradas de Administración de Justicia van a tener que hacer un trabajo importante para capacitarse y para conocer los recursos que pueden proporcionar a las personas y a sus familias. Bueno, esto es un teléfono de contacto para personas con discapacidad intelectual. Entonces, aquí llegamos a la parte más importante, ¿no?, los ajustes de procedimiento, que en realidad no son más que adaptaciones, flexibilizaciones del proceso que se ajustan a las necesidades de la persona y que garantizan que pueda comprender y participar, ¿de acuerdo?, ejerciendo sus derechos en igualdad de oportunidades. Es importante aclarar que participar no significa estar presente. Participar significa que yo pueda tomar parte activa del proceso y dar mi opinión en igualdad de condiciones y respetando mis ritmos. Los ajustes de procedimiento son un elemento intrínseco, es algo que si no pueden tener las personas con discapacidad en general y con discapacidad intelectual en concreto, estamos vulnerando directamente su derecho al acceso a la justicia. Es una obligación de los poderes públicos, que actualmente estamos en un proceso de cambio, pero que todavía nos encontramos en muchos casos en los que este derecho se vulnera. Y, por supuesto, es un modo de discriminación hacia las personas con discapacidad. Bueno, estos son otros materiales en lectura fácil que pueden ser de utilidad y que nos pueden orientar a la hora de que podáis ver un sistema de comunicación más accesible para una persona con discapacidad intelectual, ¿no? ¿Veis? Pues, por ejemplo, 72 horas es un término muy abstracto, 3 días puede serlo también, pero siempre que vayamos acompañando de apoyos visuales y más concretos, pues puede hacer que la persona entienda lo que se le está como intentando comunicar.
También tenemos los derechos en lectura fácil. La lectura fácil es una metodología accesible en el que una persona se redacta un texto en un lenguaje más sencillo y comprensible, y validadores y validadoras con discapacidad intelectual toman un proceso de redacción y de lectura de ese texto en el que ellos mismos dicen si el texto es o no comprensible por personas con necesidades de apoyo semejantes a las suyas. Bueno, es importante lo que hablábamos antes, tener en cuenta que todos los instrumentos deben ser ajustados, las entrevistas, los procedimientos. No se trata solo de simplificar el lenguaje, sino que cuando estamos hablando de pruebas psicométricas o que han tenido una validación metodológica, tendrían que volver a ser validados para personas con discapacidad intelectual o del desarrollo. También es bastante interesante, ¿no?, la grabación de las pruebas, lo que llamamos la prueba preconstituida, la cámara Gesell que se puso de moda hace unos años. Es algo bastante útil para los procedimientos judiciales en los que tenga que intervenir una persona con discapacidad intelectual o del desarrollo. Basamos la figura del facilitador o facilitadora. Bueno, en este caso, en un procedimiento civil o de modificación de la capacidad de obrar, el papel de la persona facilitadora tendría que ser solicitado por el letrado de Administración de Justicia, como hemos comentado antes, según la nueva legislación. También tiene derecho a solicitarlo la propia persona o la defensa o incluso cualquier persona que esté involucrada en el procedimiento, ¿de acuerdo? Está todavía por regular quién va a ejercer esta figura del facilitador y cómo va a formar parte del procedimiento judicial, pero simplemente queríamos transmitiros la idea de que es una persona que colabora con la Administración de Justicia. El facilitador o facilitadora no trabaja para la persona, sino para la Administración de Justicia, y lo que hace es que garantiza que los derechos de todas las personas que formen parte del procedimiento se cumplen. Es decir, no es solo un agente neutral, sino que es, como decimos, el cliente directo de un facilitador o facilitadora es la justicia, y este es un punto bastante importante. No es la persona con discapacidad intelectual. Puede hacer distintas funciones, como podéis ver aquí. Ya os digo que la figura está un poco por definir y también depende de qué tipo de procedimiento judicial sea en el que está implicada la persona, se pueden requerir de unos u otros apoyos, pero por lo general también puede ser un apoyo bastante grande para que la persona pueda comprender lo que ocurre y disponer de los medios, ¿no?, también para que los operadores jurídicos no tengan que tener todas las herramientas, sino que esta persona se las puede ir proporcionando a lo largo del procedimiento. Algunos ajustes de fácil implementación: que los derechos estén en lectura fácil, que se ubique a la persona, que se anticipe lo que va a suceder, asegurarnos de que lo ha comprendido. Si, como hablábamos antes, las preguntas cerradas de sí o no suelen tener una respuesta de sí. Un truco muy sencillo es decir: no sé si me explico muy bien, ¿me puedes devolver la información que te acabo de dar? Cuéntame qué es lo que te he explicado, y ver si la persona realmente está comprendiendo. Y bueno, que las instrucciones sean verbales, sean claras, y que siempre, en la medida de lo posible, se apoye con de materiales gráficos o visuales. Algunos recursos que tenéis disponibles en internet y que podéis conocer de sobra. Y bueno, creo que estoy más o menos en tiempo, creo que sí. Así que nada, muchísimas gracias, aquí tenéis mi contacto y para cualquier cuestión que consideréis interesante, quedo a vuestra disposición. Gracias, Inés, por tu dinamismo, por el contenido, por cómo lo has explicado, cómo has puesto en contexto la importancia de la toma de conciencia del artículo 8 de la Convención. No te voy a quitar tiempo. Doctora Patricia Cuenca, es para ti. Bueno, muchas gracias. Espero que se me escuche bien. Voy a compartir también una presentación. A ver, ¿se está viendo ya la presentación? Voy a ponerla. Vale, supongo que se ve. Bueno, yo también quería, gracias Andrés, quería agradecer a los organizadores de estas jornadas el haberme invitado, Andrés también, ¿no?, las palabras excesivas, ¿no?, que has tenido hacia mí. Y bueno, yo me voy a centrar en algo, ¿no?, que ya ha mencionado Inés, que es el concepto de ajustes procedimentales desde un punto de vista, pues, más jurídico, ¿no?, debido a mi formación, ¿no? Y un poco en lo que voy a intentar profundizar es en el concepto de ajustes de procedimiento en la Convención, que ya ha avanzado, ¿no?, también Inés. Voy a intentar explicar cómo concibo yo, ¿no?, el tema de los ajustes, dónde tienen que proyectarse, cuál sería el enfoque adecuado, cómo los tenemos que conceptualizar y cuáles pueden ser las claves para articularlos. Y también me voy a referir brevemente a cuál es el estado de la implementación, ¿no?, de estos ajustes procedimentales en el sistema español. Bueno, los ajustes de procedimiento, pues, se mencionan en el artículo 13 de la Convención Internacional sobre los Derechos de las Personas con Discapacidad, y bueno, su objetivo, pues, es
adaptar el contenido del derecho de acceso a la justicia a las circunstancias, a las necesidades, a las experiencias, ¿no?, de las personas con discapacidad para garantizar su ejercicio en igualdad de condiciones, ¿no? Aquí tienen el texto, ¿no?, del artículo 13, ¿no?, de la Convención, donde se entiende, ¿no?, que para garantizar el acceso a la justicia a las personas con discapacidad en igualdad de condiciones con las demás, pues es necesario, ¿no?, esto, implementar esos ajustes de procedimiento, entre otras cosas, adecuados, ¿no?, a la edad. Para saber algo más de los ajustes de procedimiento, pues tenemos algunas herramientas, ¿no?, documentos, ¿no?, que pueden ser importantes, ¿no? Por un lado, bueno, pues las cosas que ha ido diciendo el Comité sobre los Derechos de las Personas con Discapacidad, que es verdad que no tiene una observación general específica sobre el artículo 13, pero sí que es verdad que ha ido diciendo cosas sobre el artículo 13 en otras observaciones generales, en la del artículo 12, por ejemplo, ¿no?, o en la de mujeres, ¿no?, con discapacidad, o en la de igualdad, ¿no?, y en otras. También tenemos un informe que ha citado Inés antes, ¿no?, que es el informe de la Oficina del Alto Comisionado de Naciones Unidas, y sobre todo tenemos un material que es muy interesante y que se ha producido, ¿no?, con la colaboración del comité, de la relatora, y que aquí en España también, ¿no?, pues ha apoyado el Foro de Justicia y Discapacidad, que son esos principios y directrices internacionales de acceso a la justicia para las personas con discapacidad, un documento muy reciente de 2020, ¿no? Aquí aparece, ¿no?, la definición que nos ha recordado antes también Inés, ¿no?, de ajustes de procedimiento, son todas las modificaciones y adaptaciones necesarias y adecuadas en el contexto del acceso a la justicia cuando se requieran en un caso determinado para garantizar la participación de las personas con discapacidad en igualdad de condiciones con las demás. Es la definición que se incluye en esos principios y directrices, ¿no?, que les comentaba. El principio 3 de este documento nos dice que las personas con discapacidad, incluidos los niños y las niñas, tienen derecho a ajustes de procedimiento adecuados. Esto es un derecho, ¿no? Y luego hay toda una serie de directrices, ¿no?, que nos señalan, ¿no?, que tienen que ser ajustes individualizados, ¿no?, y adecuados a cada caso particular. Y además, en esas directrices, pues, se nos da un catálogo súper amplio, ¿no?, de ejemplos de ajustes de procedimiento, ¿no? Se nos habla de adaptación de espacios y de entornos, ¿no?, que van desde la adaptación del lugar a espacios de espera, a eliminar togas y pelucas, a pantallas de protección, a salas de espera separadas, ¿no?, por ejemplo, para víctimas, ¿no?, y personas acusadas, modificaciones, adaptaciones y flexibilizaciones en los cauces procedimentales, en las diligencias procesales y también, ¿no?, en el ritmo procesal, eso también es muy importante, simplificación de procedimientos, acomodación, ¿no?, se ha señalado también antes, ¿no?, acomodación de declaraciones, interrogatorios y entrevistas, ¿no?, modificar la metodología para preguntar, evitar, ¿no?, como se nos ha dicho, ciertos tipos de preguntas, usar un lenguaje sencillo, adaptar los tiempos, ¿no?, utilizar, ¿no?, lo que llamamos prueba preconstituida, ¿no?, utilizar grabaciones en vídeo previas al juicio, ¿no?, para evitar reiterar, ¿no?, declaraciones que pueden revictimizar, ¿no?, en algunas ocasiones, garantizar acompañamiento y apoyo emocional, garantizar la disponibilidad de formas alternativas de comunicación y apoyos técnicos y humanos a la comunicación, y aquí tienen, ¿no?, todo este catálogo, ¿no?, de posibles apoyos a la comunicación. Se mencionan entre esos apoyos, ¿no?, el papel, ¿no?, de los y las profesionales facilitadoras, ¿no?, esa persona, ¿no?, que intenta, ¿no?, facilitar que la persona con discapacidad pueda entender el proceso, ¿no? También se habla, por ejemplo, de ampliar la legitimación procesal a personas que representan organizaciones de derechos de personas reclusas o organizaciones que representan a personas con discapacidad, ¿no? Ahí tienen toda la lista. En todo caso, les decía que, bueno, a mi modo de ver, yo creo que los ajustes procedimentales no tienen que estar disponibles solamente para las personas con discapacidad, sino que tendrían que estar disponibles en otras muchas situaciones de vulnerabilidad, ¿no? Y aquí me parece que tenemos una herramienta, que son las reglas de Brasilia, que es verdad que, bueno, en algún punto en el lenguaje a veces no me parece lo más apropiado, pero sí en ese enfoque, ¿no?, de la vulnerabilidad. Es decir, que tendrían que estar disponibles los ajustes procedimentales, ¿no?, para todas las personas que por razón de edad, género, orientación sexual, identidad de género, discapacidad o cualquier otra circunstancia, ¿no?, pues tengan dificultades para ejercitar con plenitud en el sistema de justicia sus derechos, ¿no?, como nos dicen las reglas de Brasilia. Y es más, en estas reglas de Brasilia ya se mencionan, ¿no?, los ajustes procedimentales. No se utiliza esa palabra, pero sí se dice que se revisarán las reglas de procedimiento, ¿no?, para facilitar el acceso de las personas. Dice en condición de vulnerabilidad. A mí lo de la condición no me gusta, prefiero situación, ¿no?, porque creo que colocamos a las personas en situación de vulnerabilidad. Pero bueno, que sea posible, ¿no?, adaptar
los procesos, ¿no?, a esta situación, ¿no?, a las situaciones de vulnerabilidad, y se mencionan, se lo pongo aquí, ¿no?, se mencionan en esa regla 33 algunos ejemplos, ¿no?, de ajustes procedimentales. Bueno, hablar de ajustes procedimentales supone entender que algunas barreras que enfrentan las personas con discapacidad y en general, ¿no?, en situación de vulnerabilidad en el acceso a la justicia, pues son procedimentales, hay barreras procedimentales. Y estas barreras procedimentales pues tienen que ver con el diseño estandarizado de los procedimientos judiciales, ¿no? Procedimientos que son complejos, muy burocráticos, con un lenguaje técnico, ¿no?, esa jerga legal que a todo el mundo le cuesta ¿no?, entender, que están revestidos de formas y solemnidades, ¿no?, que a veces intimidan, ¿no?, y también hay requisitos específicos, ¿no?, de algunos actos procesales, pues que pueden ser un obstáculo o una traba para personas en situación de vulnerabilidad. Y a todo esto pues le sumamos las actitudes de las personas que trabajamos, ¿no?, en el sistema de justicia, o que trabajan en el sistema de justicia, que no siempre es la más apropiada, ¿no? Entonces, hay que reconocer que la vulnerabilidad a veces se origina o se agrava por el entorno procesal, incluyendo el entorno, ¿no?, actitudinal, y por eso pues hay que operar sobre la normativa procesal y también sobre la forma en la que se aplica, ¿no?, la normativa procesal, adaptando o modulando los procedimientos, teniendo en cuenta las situaciones de vulnerabilidad, desde luego la discapacidad. Bueno, es verdad que la idea de ajustes procedimentales no es nueva, y es que ya tenemos algunos ajustes, ¿no?, en la legislación, luego mencionaré algunos, ¿no? Lo que pasa que me parece que hasta ahora el enfoque que se está manejando de los ajustes, ¿no?, no es el más apropiado, ¿no? Yo aquí hablaría de dos grandes enfoques, ¿no? Por un lado está la idea, que creo que es la que está en, ¿no?, de momento, por ejemplo, en la legislación penal, ¿no?, en algunos ajustes que se establecen ahí, el enfoque de la especialidad, ¿no? Los ajustes son, bueno, medidas especiales, que son una excepción al desarrollo ordinario de los procedimientos, que se justifican por la condición, ¿no?, especial de la persona, para protegerla, no tanto para permitirle participar en el proceso, ¿no? Y desde esta visión de la especialidad, la adopción de los ajustes siempre es potestativa, ¿no? Se podrá, nunca es, ¿no?, nunca hay una obligación de adoptarlos, son excepcionales y siempre se toman con cautelas y reticencias, ¿no? Se dice siempre y cuando no perjudique la eficacia del proceso, siempre y cuando no perjudique la igual posición de la otra parte, preservando los derechos de las demás partes, ¿no? Se dice en alguna ocasión. Y a mí me parece que este enfoque, como les decía, no es el apropiado. A mí me parece que debemos insistir en que los ajustes procedimentales son garantías reforzadas para asegurar la igualdad, ¿no?, en la participación, en el proceso, también la protección, pero también la participación, ¿no?, que son expresión de la idea de accesibilidad y que están conectados con contenidos básicos del derecho de acceso a la justicia, que si no los garantizamos, estamos vulnerando ese derecho. Me parece que es aquí donde tenemos que insistir, ¿no? Entonces, desde este punto de vista, hay que vincular los ajustes procedimentales con la igualdad, ¿no?, con ese concepto complejo de igualdad del que nos habla el comité en la observación general número 6. Es decir, por un lado, obviamente la discapacidad, la vulnerabilidad en general y la discapacidad en particular nunca puede ser una razón para excluir, ¿no?, para discriminar en el acceso a la justicia. Aquí tiene que ser ignorada. Pero al mismo tiempo, ¿no?, la dimensión material de la igualdad exige que tengamos en cuenta la vulnerabilidad y en concreto la discapacidad para establecer tratamientos diferenciados, ¿no?, y para adoptar medidas orientadas a eliminar barreras, ¿no?, en este caso para las procedimentales en el acceso a la justicia, ¿no? Tenemos que tener en cuenta esa diferencia para adaptar, ¿no? Y esto tiene que ver con el modelo de igualdad inclusiva, ¿no?, que maneja la convención. Me parece que también en esta línea habría que insistir en vincular los ajustes procedimentales con la idea de accesibilidad universal. O sea, los ajustes procedimentales son una medida para garantizar la accesibilidad universal a la justicia, ¿no? Y la accesibilidad no se proyecta solo en la discapacidad, ¿no?, sino que va más allá. Y también me parece muy importante vincular los ajustes de procedimiento a contenidos claves del derecho de acceso a la justicia, ¿no? Aquí ha señalado antes, ¿no?, la ponente algunas ideas, ¿no?, de la Oficina del Alto Comisionado. Son contenido esencial del acceso a la justicia en su dimensión procedimental y hay que insistir en que son garantías de un proceso equitativo. Es que son parte del debido proceso, ¿no?, del derecho a un juicio imparcial, a no sufrir indefensión, a la igualdad de armas, de partes o de medios procesales, y al final tienen que ver con el principio, ¿no?, de contradicción, ¿no? Creo que todo esto habría que insistir. Claro, cuando se habla de la igualdad de armas, ¿no?, o de la igualdad de medios procesales o entre las partes, bueno, pues tenemos aquí, ¿no?, una doctrina del Tribunal Constitucional, ¿no?, que aunque entiende que eso es esencial, ¿no?, para una sentencia justa, sí que nos dice que lo que exige es idéntico tratamiento procesal, no dar privilegios, ¿no?, salvo que esto, ¿no?, esté muy justificado, ¿no? Esta es la visión, ¿no?, de los ajustes procedimentales bajo sospecha, ¿no? Y me parece que cabe, ¿no?, otra interpretación
del principio de igualdad de armas, que está presente en algunas sentencias ya en España, y en la que ha insistido también la oficina del alto comisionado, ¿no? Y es la idea de que el equilibrio de posiciones entre las partes procesales, la igualdad de oportunidades, puede exigir un tratamiento procesal diferente en situaciones de vulnerabilidad, precisamente para equilibrar. Lo que estamos haciendo con los ajustes no es dar privilegio o no a la persona a quien le hacemos el ajuste, ¿no? Es equilibrar la posición con la otra parte, ¿no? En esto, como les decía, ¿no?, e insiste la oficina del alto comisionado, hay algunas sentencias, ¿no?, del Tribunal Supremo, del Constitucional, incluso alguna audiencia provincial, que vinculándolo con la no indefensión, sobre todo en el ámbito penal, ¿no?, sí que un poco incide en esta idea, ¿no? Los ajustes procedimentales no son privilegios, ¿no? No son excepciones a la igualdad de partes, son condición esencial de ella, ¿no? Y quizá también, pues tomándonos en serio que la tutela judicial, dice el artículo 24, que tiene que ser efectiva, ¿no?, y que el artículo 24 también impone deberes positivos, ¿no?, para garantizar la efectividad de la tutela, por ahí también podemos fundamentar, ¿no?, los ajustes, ¿no? Ya se ha señalado, si se deniegan ajustes procedimentales cuando se requieren, esto es una forma de discriminación. Y bueno, los ajustes procedimentales, yo no estoy de acuerdo en esto con el comité, también tienen sus límites, porque todo derecho, ¿no?, tiene sus límites, pero lo que me parece es que el coste económico, el obligado es el Estado, es la Administración de Justicia, estamos hablando de algo tan importante como el acceso a la justicia. El coste económico no puede ser un límite aquí, y además siempre podemos diseñar, ¿no?, medidas para que no perjudiquen a la otra parte, ¿no?, para realmente tener esa igualdad, ¿no? Pero claro, sí que es cierto que puede haber momentos en que los límites del conocimiento y la gran diversidad que tienen las personas, pues haga que quizá algunos ajustes no sean posibles, pero serán en pocas situaciones, ¿no? ¿Cómo, desde aquí, cómo creo que se tienen que articular los ajustes procedimentales? Bueno, como un derecho. Tienen que reconocerse como un derecho. Tienen que ser además una obligación. Adoptar los ajustes procedimentales cuando se requieren es una obligación, no es algo de se podrá. No, no es potestativo, esto es una obligación, ¿no? Tienen que poder adaptarse de oficio y también tienen que poder ser pedidos de parte, ¿no? Las dos opciones tienen que estar disponibles, y hay que dar información a las personas de que tienen, ¿no?, cuando entran en un procedimiento, de que tienen derecho a tener estos ajustes. Los ajustes procedimentales se pueden concretar en cualquier fase del proceso, ¿no?, desde las primeras fases hasta la ejecución, si hablamos de penal, ¿no?, de la sentencia también, o en otros ámbitos, y también independientemente del rol que tenga la persona en el proceso, ¿no?, que sea parte activa o pasiva, o que sea una persona que da testimonio, ¿no?, una persona testigo, ¿no? Los ajustes procesales creo que tienen que estar incluidos en las leyes procesales, esto se tiene que incluir en las leyes procesales. Las leyes procesales tendrían también que tener un catálogo, mencionar, ¿no?, un catálogo obviamente genérico y abierto, ¿no?, de ajustes, y me parece que luego esto tendría que desarrollarse en guías y protocolos, ¿no? Esto tendría que estar, ¿no?, en la legislación, y luego, claro, hay que implementarlos en cada caso concreto, ¿no? Y por tanto, aquí de lo que se habla, ¿no?, de la detección de la situación de discapacidad o de vulnerabilidad, ¿no?, en general es esencial, ¿no? Los ajustes, dice, ¿no?, ese documento que yo les decía de principios y directrices, ¿no?, de acceso a la justicia para personas con discapacidad, se dice que tienen que estar organizados desde el principio del proceso, con lo cual necesitamos que se evalúe lo más temprano posible, de manera individualizada y también interdisciplinar, no una evaluación meramente médica, ¿no?, las necesidades de apoyo, ¿no?, que tienen las personas en situación de vulnerabilidad, en este caso las personas con discapacidad. Y para eso, pues, hay que arbitrar incidentes procesales, ¿no?, con audiencia, ¿no?, de las partes, ¿no?, tiene que intervenir, ¿no?, equipos multidisciplinares para evaluar las necesidades, ¿no?, para poder diseñar todo el proceso en ese sentido, ¿no? Y además deberían ser gratuitos, y hay que formar, ¿no?, a los operadores. Intento hacer un repaso súper rápido, Andrés, ¿vale?, a lo que tenemos ahora. Bueno, en el ámbito penal, y se ha señalado antes, ¿no?, hay algunos ajustes, pocos. Hay más ajustes para víctimas que para personas encausadas. Y hay ajustes como consecuencia de unas reformas de 2015 que implementaron directivas europeas. No era su objetivo implementar la convención, ¿no? Antes de 2015 había algunos ajustes para personas sordas, ¿no?, la posibilidad de utilizar un intérprete, y algunos ajustes para niños y niñas, ¿no? Con el Estatuto Jurídico de la Víctima del Delito se incluyen, ¿no?, algunos ajustes más, ¿no?, que la información tenga que ser adaptada, ¿no?, a las circunstancias de la persona, incluida la discapacidad. Algunas medidas para víctimas necesitadas de especial protección, entre las que están personas con discapacidad, ¿no?, que se graben las declaraciones, que la declaración sea recibida por expertos, el defensor judicial. Y hay algunas reformas en la ley de enjuiciamiento criminal, pero muy tímidas, ¿no?
como la prueba preconstituida o evitar la confrontación, que en realidad eso ya existía, pero todo esto es siempre desde el enfoque que les decía antes, ¿no? De la especialidad, ¿no? De siempre y cuando ojo con la eficacia del proceso y todo potestativo, ¿no? No es el enfoque apropiado. En las personas encausadas tenemos muchas menos cosas. Es verdad que ahora se dice, ¿no?, que hay que facilitar la información, ¿no?, sobre derechos a las personas acusadas de un delito, ¿no?, de una manera ajustada a su situación. Es verdad que se ha dicho antes, esto no se cumple, pero hay otras previsiones que ya podrían usarse para introducir ajustes procedimentales, pero que no se usan, ¿no? Ahora tenemos una oportunidad de oro porque tenemos, ¿no?, encima de la mesa la reforma de la Ley de Enjuiciamiento Criminal, que hace un gran esfuerzo, ¿no?, por incorporar la perspectiva de la discapacidad, pero que, bueno, de nuevo el enfoque no es el más apropiado. Y de hecho, el anteproyecto, ¿no?, que revisamos desde CERMI, con quien colaboré en esto y también en diálogo con Plena Inclusión, ¿no?, en este caso con Inés de Araoz, bueno, pues vimos que no se mencionaban los ajustes procedimentales. Aparecía algún ajuste, pero el concepto y el derecho no aparecía, ¿no? Entonces, una de las propuestas que hicimos de modificación, ¿no?, de este anteproyecto es que se incluyese, ¿no?, en un capítulo sobre garantías o derechos de las personas con discapacidad, un capítulo para todas las personas con discapacidad en el proceso, independientemente del rol, que se incluyese de manera expresa y amplia para todas las partes en el proceso el derecho a ajustes de procedimiento y la obligación de las autoridades que participan en el proceso de proveerlos, ¿no? Este es el artículo que, luego les puedo pasar la presentación para que la envíen a todas las personas asistentes, este es el artículo que propusimos, ¿no?, incorporar, esperemos que pueda haber algo parecido. También propusimos luego mencionar, ¿no?, en artículos de ese capítulo general, ¿no?, sobre derechos y garantías de personas en situación de vulnerabilidad y discapacidad, ¿no?, algunos ajustes específicos como apoyos técnicos a la comunicación, personas facilitadoras, apoyo emocional, obviamente el derecho al apoyo en la toma de decisiones, regular un incidente procesal, ¿no? Propusimos regular un incidente procesal para arbitrar, ¿no?, los ajustes y los apoyos necesarios en cada caso. También tema de toma de declaraciones, ¿no?, la grabación y quizá también contar con personas expertas en psicología del testimonio. Y luego propusimos ya a lo largo del articulado pues también mejorar, ¿no?, muchos artículos e incorporar ajustes concretos, ¿no? La buena noticia, ¿no?, es ese artículo, si pasamos al ámbito civil, pues la buena noticia es ese artículo 7 bis, ¿no?, de la Ley de Enjuiciamiento Civil, ¿no?, que creo que sí que tiene, ¿no?, el enfoque apropiado, ¿no? Sí que se nos habla, ¿no?, que la obligación de realizar adaptaciones, ¿no?, y ajustes que sean necesarios para las personas con discapacidad, ¿no?, en los procesos regulados, ¿no?, en esta ley se pueden realizar a petición de cualquiera de las partes, del Ministerio Fiscal, ¿no?, o de oficio, se pueden proyectar en la comunicación, la comprensión, ¿no?, la interacción, bueno, y luego pues todas estas, ¿no?, previsiones, uso de un lenguaje claro, derecho, ¿no?, entender y ser entendido, vinculado con el uso de un lenguaje claro, sencillo y accesible, la lectura fácil, ¿no?, el apoyo en la toma de decisiones, asistencia y apoyos para hacerse entender, la mención, ¿no?, de la persona facilitadora, el acompañamiento emocional, ¿no? Entonces esto me parece un gran paso. Bueno, nos queda por hacer, hay que avanzar, ¿no?, en reformas legislativas, en todos los órdenes, aunque bueno, la Ley de Enjuiciamiento Civil es supletoria de otras, entonces bueno, por ahí también tenemos, ¿no?, por eso me parecía un paso tan, tan importante, ¿no? Hay que hacer guías y protocolos y luego la clave, como siempre, ¿no?, es la formación, ¿no? Es que al final, pues las personas que trabajan, ¿no?, en el sistema de acceso, en el sistema de justicia, pues sean conscientes de la importancia de los ajustes procedimentales, de que tienen herramientas, ¿no?, para aplicarlos ya y para pedirlo, ¿no?, la abogacía para solicitarlo, ¿no?, la fiscalía, ¿no?, y la judicatura, ¿no?, también a la hora de implementarlos y adoptarlos, y bueno, pues que entre todos y todas avancemos, ¿no?, para garantizar esa igualdad en el acceso a la justicia. Siento que me he pasado unos minutitos, pero he hecho lo posible por ajustarme. Gracias. Voy a dejar de compartir. Muchas gracias, doctora Cuenca, por su excelente exposición, magnífica. Ha sido un verdadero lujo compartir con dos ponentes de extraordinario nivel, desde el punto de vista cuantitativo, porque se han ajustado el tiempo como no hay dos, y desde el punto de vista cualitativo, porque nos han ofrecido muchísimas herramientas para que entre todos los profesionales del derecho, desde el ejercicio de la abogacía, desde nuestros despachos hasta la judicatura, la fiscalía, los forenses, podamos entender que es imprescindible que entre todos podamos conseguir que se cumplan los derechos de la Convención. Lo tenemos en nuestra mano.
Esto no depende de recursos, muchas veces depende de nuestra convicción, de creérnoslo y de saber qué se puede hacer para conseguir una sociedad más justa. Muchas gracias a todos. Doncs hem arribat al final d'aquesta jornada. Jo faré una intervenció molt breu perquè la jornada s'ha allargat més del que estava previst, però ha sigut interessantíssim, per tant no volíem tampoc tallar ningú perquè estava sent de molt d'interès i de molta utilitat per tots plegats. Per tant faré una intervenció breu, però no vull deixar escapar l'oportunitat de, com a directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, doncs agrair en primer lloc al Consell de l'Advocacia Catalana aquesta iniciativa per organitzar aquesta jornada relativa a la darrera modificació legislativa sobre la capacitat o la discapacitat, i també d'agrair a la Direcció General de Dret, Entitats Jurídiques i Mediació i al seu director general, Joan Ramon Casals, que és aquí amb nosaltres, per participar en aquesta jornada. En nom del CECF us puc afirmar que ha estat un plaer acollir-vos en aquest acte. Agrair també a tots i totes les ponents que han intervingut en la jornada, que amb els seus coneixements i les seves magnífiques exposicions ens ha fet més fàcil seguir les novetats tractades sobre discapacitats, les llums i les ombres que contenen sempre, no? Les dificultats que ens hi podem trobar, i per tant, a més, amb una matèria tan rellevant i tan sensible com és aquesta. Volia també posar de manifest que la col·laboració que hem encetat amb el Consell de l'Advocacia Catalana és voluntat d'ambdues parts que es converteixi en permanent a partir de la signatura d'un conveni de col·laboració que ens permeti seguir oferint activitats formatives d'interès per tots els operadors jurídics. Sabeu que des del CECF habitualment ens dirigim al personal que treballa a l'administració de justícia, però també és voluntat doncs, poder-nos dirigir a tota la resta d'operadors jurídics, i també amb aquesta col·laboració amb el Consell de l'Advocacia Catalana doncs, podrem arribar-hi. I per últim, no menys important, vull donar les gràcies a totes les persones que us heu interessat en la jornada i que l'heu seguit, ja sigui de manera presencial, que ens agrada molt poder-nos trobar tots, o sigui en format virtual, en el que us hagi estat més còmode, però si una cosa bona ens ha deixat la pandèmia és aquesta possibilitat de fer les coses tan presencials com a distància al final, perquè la presencialitat és boníssima, perquè és boníssim també el contacte entre nosaltres i les relacions que establim en jornades de formació, que també ens ensenyen, per tant, som molt partidaris de la presencialitat, però també és cert que hi ha gent que ve per manca de temps o perquè està lluny en el territori, d'aquesta manera virtual i podem arribar molt millor, i per tant podem arribar a moltíssima més gent. Per tant, moltes gràcies a totes i a tots, i per part meva res més, i dono per clausurada aquesta jornada en matèria de modificacions legislatives en matèria de discapacitat.